I el tema de l'actualització l'envio un temps perquè el tingueu. Confirmeu-me si l'escola us ho ha repartit o no, i si no, en tot cas insistiré perquè ho reparteixin abans de lo que és el dia de la sessió. I en tot cas, doncs, comencem, us faig una mica del resum del que ha passat durant aquest temps. A nivell de normativa estatal han sortit dos ordres en relació als índexs de preus de la mà d'obra. Això, com que és un tema de revisió de preus, que donades les circumstàncies que estem derivades de la guerra d'Ucrània, doncs, hi ha una ordre, la 190-2022, de 25 de febrer, i una altra ordre que modifica la mateixa ordre del 238-2022 de 23 de març, que també revisa els índexs de preus de mà d'obra, materials, dels materials específics de subministrament, fabricació d'armament, etc. Aquesta ordre que en tant, que normalment en surt una a l'any per part de l'Estat, però que aquest any en portem tots dues. Després també dir que ha sortit el Real Decret Llei 6-2022, que entre altres coses també modifica ja el Real Decret 3-2022 de revisió de preus extraordinari amb els contractes d'obres. Aquí, en aquest Real Decret, doncs, modifica una mica el que és l'àmbit, quins són els contractes que ja no són els adjudicats, sinó els formalitzats, els que estiguin en plataforma, etc. S'especifica molt millor quins són aquests contractes objecte i també n'exclou uns, els que són els contractes, doncs, del que se'n diu aquests contractes, doncs, com em diuen, doncs, subjectes... els contractes, com es diu? I els règims del sector públic... Però doncs hi ha uns contractes que són els que estan exclosos de la revisió de preus. Des del punt de vista de normativa autonòmica, tenim la llei 4-2021 de les Illes Balears, que en fan relació al Pla de Recuperació i Transformació i Resiliència, que doncs, fa una sèrie d'especificacions en relació a l'àmbit de les illes. Designa, exigeix que hi hagi la designació d'unitat encarregada del seguiment i execució del contracte en col·laboració amb el responsable del contracte. Després, destacar una circular 1-2022 de la Secretaria de la Junta de Contractació Administrativa de la Comunitat Valenciana, amb el qual s'estableix doncs, en relació al tema de revisió de preus i és molt pedagògica aquesta circular en relació a com s'ha d'aplicar la revisió de preus, els temes de matèria de desindexació i també proposta d'errors freqüents a l'hora de plantejar la revisió de preus. El govern d'Aragó també ha dictat el decret 5-2022 de govern d'Aragó de mesures per impulsar la gestió urgent i coordinada dels procediments financers en càrrec al mecanisme de recuperació i resiliència. Aquí l'excepcionalitat és que tota la tramitació que faci referència a aquest tipus de fons es farà pel tema de tramitació urgència de forma generalitzada. I també s'estableix un marc instrumental organitzatiu, o sigui, estableix uns òrgans específics per tal de poder doncs, tramitar tots aquests plans per part de la pròpia comunitat autònoma. Després, entrant en juntes consultives, tenim un informe 2-2002 de la Junta Consultiva Administrativa d'Aragó en relació al tema de... es planteja una licitació conjunta de dos projectes d'obres, unitats d'obres sobre les quals es procediria a aplicar l'actualització puntual de preus i sense necessitat de tramitar la modificació contractual. Es planteja si es pot... podem, dos projectes d'obres els podem licitar conjuntament. Aquí la Junta Consultiva diu que sí, però que ha de ser en forma de lots. El que no es pot fer és, amb un únic contracte, introduir els dos lots, perquè això implicaria una modificació de les característiques tant del que és solvència, requisits per fer el contracte, etc. No? I també l'article 242.4 permet incloure preus nous, que aquesta és una de les preguntes que se li fa, sense modificar l'alteració dels preus de les unitats d'obra, fins al màxim del 3% i no augmentar el contracte. Però
Aquí el que especifica és una mica l'article 242.4 de la llei de contractes, que moltes vegades hem interpretat que aquest 3% era unitats d'obres noves. Aquest informe de la Junta Consultiva d'Aragó, i després n'hi ha un altre també de la Junta Consultiva de València, en reitera que no són nous unitats d'obres noves, sinó que el que són nous preus dels que d'unitats d'obres ja previstes. Després tenim un informe 623-2021, de 30 de l'11, de la Junta Consultiva de Madrid, a la qual interpreta quin és el procediment d'interpretació contractual, no és la via adequada per resoldre les discrepàncies, és a dir, el que s'analitza amb aquest dictamen és si en un procés d'interpretació d'un contracte en el qual podem efectuar les administracions, si s'aplica el que seria la caducitat. Arriba a la conclusió de que no s'aplicaria la caducitat en els procediments d'interpretació contractual efectuats per part de l'una administració. Després hi ha un informe 1-2022 de la Junta Consultiva de la Comunitat Autònoma d'Extremadura, de 10 de febrer, en relació als contractes menors. Una altra vegada, els contractes menors, els contractes estrella en el que és els dictàmens a efectuar per part de les juntes consultives. Aquí es planteja, primer, si es pot utilitzar els contractes menors per fer els contractes de direcció d'obra, i després una mica els terminis d'aquests contractes menors, en aquest cas de direcció d'obres. Aquí la Junta Consultiva considera que no hi ha impediment perquè es pugui fer un contracte menor de direcció d'obra, però el que s'ha de tenir en compte és que el termini de la direcció d'obra no és sols l'execució de l'obra, sinó que també el que és la liquidació de l'obra. Per tant, si amb un contracte menor supera aquest termini, conjuntament d'execució d'obra, direcció de l'obra, d'execució d'obra, més el termini per el que és fer de liquidació, no el termini de garantia, però sí la liquidació, doncs no es podria utilitzar el contracte menor. També es planteja en aquest informe si el fet de que la direcció d'obra està relacionada amb l'execució d'un contracte, que aquest contracte es modifica al seu termini i es prorroga, doncs què succeeix en aquests supòsits, no? Doncs aquí el que diu és que s'ha de separar, que el contracte de direcció d'obra no va lligat al contracte d'execució de l'obra i, per tant, la modificació, si s'ha de fer del contracte de direcció d'obra, doncs ha de ser de forma autònoma a la que es faci en relació a la direcció de l'obra. En relació als tribunals especials de contractació, primer analitzarem algunes resolucions del Tribunal Central de Contractació. Ja tenim una resolució 87-22 de 27 de gener d'impugnació de la pròrroga del contracte de concessió del servei de distribució d'aigua i clavegram de l'Ajuntament de Talavera de la Reina. En aquest cas, aquí es planteja, s'impugna, perquè el contracte es preveia la possibilitat de fer-se diferents pròrrogues any a any fins a un màxim de 5 anys. I en aquest supòsit es van fer 5 anys de cop. Llavors, aquí s'interposa un recurs especial en matèria de contractació, però aquí el tribunal considera que no és una matèria objecte de subjecte a recurs especial en matèria de contractació, perquè no és contra la pròrroga del contracte prevista en el PECAP, per considerar que no és una modificació del contracte i, per tant, no és susceptible. O sigui, el fet aquí és interpretar si es podia fer any a any, com deia el plec, o es podia fer 5 anys de cop. Però això, com que no és un tema de pròrroga, considera el tribunal que no és objecte de recurs especial en matèria de contractació. Tenim un altre recurs, 88-2022, de 27 de gener, amb el qual aquí s'inadmet per extemporani un recurs interposat per la Federació d'Empresaris de Construcció de Càceres. S'inadmet el recurs per considerar que no ha sofert modificació. Aquí què passa? Que això, el criteri del Tribunal de Contractació de Catalunya és diferent, però aquí considera que es va fer la licitació, es va iniciar el procediment, posteriorment l'administració va modificar la licitació modificant algunes clàusules i llavors es planteja el recurs especial en matèria de contractació. Clar, considera que llavors, a l'haver-se interposat el recurs en relació a la segona aprovació que fa de modificar el plec per part de l'administració, només es pot circumscriure aquestes modificacions, no la resta que ja havia estat aprovat
i havia transcorregut el termini per poder-se doncs, haver impugnat. No? Després tenim la resolució 88-2022 de 27, no, perdó, la 102-2022 de 27 de gener. Aquí és, aquesta s'inadmet el recurs presentat per falta de legitimació, perquè l'empresa que recorre sí que es va presentar a la licitació, però com que va quedar a la darrera, es considera que difícilment doncs, pot reconèixer-se aquesta que resulta classificada en les últimes posicions en la pràctica d'igualtat dels lots que s'impugna i, per tant, no li reconeix la legitimació, perquè doncs, no té la condició d'interessat. Després tenim la resolució 146-2022 de febrer d'aquest any, també es va aquí es va comprovar que amb el 10 que s'havia fet un error, que no s'havia completat que doncs, l'empresa prestava els serveis de desinfecció, desintegració i desenergització i es planteja un recurs en el sentit si és possible subsanar aquest 10. I el tribunal considera que és obligatori anunciar si es vol subcontractar i es desestima aquest rem igualment. A nivell... Isidre, perdona la interrupció. No sé si volies compartir pantalla. Tenies alguna presentació preparada? O... No, en principi no. D'acord. Perdona la interrupció. Ah, però bueno, vull dir, no ho tenia previst. Però... Després ve una resolució, la 198-2022, de febrer, que el tribunal considera que no inclou en la quantitat els descomptes per incompliment. Sí, aquí en el supòsit és que hi havia descomptes per sancions tant en el PCAP com en el plec de condicions administratives particulars com en el plec de prescripcions tècniques. I considera el tribunal que no n'hi pot haver dos, que primer els descomptes aquests només han d'estar en el plec de condicions administratives particulars i que en tot cas els previstos en un lloc i en l'altre doncs, haurien de figurar en relació a l'article 192 de la Llei de Contractes. Anem a analitzar alguns del Tribunal Català de Contractes del sector públic i a la resolució 21-2022, amb el qual doncs, el Tribunal en aquesta resolució considera que no hi ha legitimació dels col·legis professionals d'acord amb la Llei 12-2017, del 6 de juliol d'Arquitectura de Catalunya. Aquí s'interposa un recurs per part del col·legi professional i considera doncs, que pel fet de ser un col·legi professional no té legitimació activa per poder impugnar doncs, un recurs de redacció i direcció d'obra al respecte. Després tenim una resolució del 26-2022, del 26 de febrer, en relació a la patronat dels sectors patronal del tercer sector social de Catalunya. També es desestima el REM d'acord amb la normativa vigent, el pressupost base de licitació i el BEC d'un contracte de serveis com el presentat han de ser fixats necessàriament partint dels costos salarials establerts en el conveni sectorial d'aplicació, però a raó del nombre de persones i hores de servei que resultin necessàries per a l'execució de la prestació que és lícita, que potser diferent de l'estructura del plantejament que tenia el contracte anterior i advoca el recurs. Aquí és el cas típic doncs, que és el que ha de constar en el pressupost base de licitació en relació doncs, a aquest cas era d'escoles Bressol, que una cosa és que hi hagi subrogació de tot personal i l'altra és que l'administració, a l'hora de fer el càlcul del pressupost base de licitació o el BEC, pugui fer doncs, els càlculs que consideri oportuns per a la prestació d'aquest servei. No? Aquí també hi ha una altra resolució, 45-22, de 23 de febrer, també és de l'empresa sortint, que impugna un plec de condicions, una licitació per manca d'indicació en els plecs de publicació del conveni col·lectiu aplicable al personal que va prestar el servei i altres al·legacions en relació al pressupost base de licitació. Aquí resulta que el conveni no estava publicat, tot i que estava subscrit per les parts, per representants sindicals i per l'empresa, i per tant l'Ajuntament, en aquest cas, que és en concret també és l'Ajuntament de Vilanova, doncs no es va procedir aquesta publicació i llavors el tribunal ens diu primer que no és obligatori que estigui
que estigui publicat aquest conveni en el plec de condicions i, segon, que, a més, en aquest cas no era obligatori perquè encara no s'havia procedit a publicar per l'autoritat laboral. No? Després tenim la Comunitat Autònoma d'Euskadi, la resolució 2/2022 contra l'adjudicació del contracte de serveis de redacció i direcció facultativa d'obres. Aquest és curiós perquè, bueno, l'adjudicació es fa una UTE en compromís de constituir, és a dir, que es presenta una persona i diu que es constituirà, doncs, la UTE en una altra empresa i s'impugna per dient que aquesta altra empresa no s'havia presentat el recurs, però, bueno, que es desestima perquè, doncs, hi ha la possibilitat de que tu et presentis, una empresa es presenti a un recurs i, doncs, digui que després constituirà la UTE en aquesta altra empresa, no? Aquí també també és tema reiteratiu, la resolució 32/2022 de 14 de febrer del Comitè Autònom d'Euskadi també ens torna en que en relació al càlcul del pressupost base de licitació no ha de tenir en compte l'hipotètic contingut dels convenis col·lectius futurs, perquè aquí el que es va diguéssim, al·legar per part dels sindicats a l'impugnar aquesta licitació era que tenien un conveni de diversos anys i en aquests diferents anys doncs, es anaven produint augments. Clar, el contracte licitat ocupava durant aquests anys amb el qual s'havien de produir doncs, una sèrie d'augments. Aquests augments no estaven previstos en el pressupost base de licitació i, en tot cas, doncs, es estima aquesta possibilitat de que hi siguin perquè en el moment que es licita no se sabia que es produirien. Després tenim del Tribunal Administratiu de Contractació de Madrid, hi ha la resolució 15/22 de 13 de gener de 2022 contra un plec de condicions del Servei de Neteja de l'Ajuntament de Móstoles que estima parcialment el REP. Aquí s'exigia, és relacionat amb el Covid, s'exigia doncs, que un certificat de protocol Covid com a requisit per poder participar en aquest concurs, però aquí considera el tribunal que això l'empresa que participa en la licitació haurà de complir doncs, tots els requisits que estiguin establerts legalment, però que no es pot establir que hagin de, diguéssim, aportar un certificat addicional de complir amb el protocol Covid. I, per tant, aquí se li dona la raó a l'empresa. Després, una resolució, i acabo amb els tribunals especials, la resolució 72/2022, de 17 de febrer del 2022, també del Tribunal de Madrid, amb el qual considera que la continuïtat del servei solament es pot donar si concorren les condicions de l'article 29.4 de la Llei de Contractes i que la redacció donada en el plec de condicions no s'ajusta a la Llei de Contractes i estima el bé. Amb aquest s'establia específicament en el plec de condicions que, llegado el término del contrato suscrito, la empresa adjudicataria estará obligada a mantener el servicio en las mismas condiciones hasta la firma del contrato de la siguiente adjudicación del nuevo concurso. Aquí considera que aquest redactat no s'ajusta al que està establert en l'article 29.4, que és que s'ha de preavisar, en tot cas, la licitació en 3 mesos anterior a que finalitzi, etc., i que no pot durar més de 9 mesos, però el problema és que considera que aquest redactat no s'adequa aquí i, per tant, doncs, l'anul·la. Des del punt de vista de jurisprudència, us detallo, hi ha 2 sentències al Tribunal de Justícia de la Unió Europea i després en tenim algunes del Suprem. En aquestes del Suprem, destacar-ne una de la sentència 1555/2021, de 21 de desembre, que estableix doncs, que es pot reclamar per la via de responsabilitat patrimonial de l'administració l'import de les factures emeses i no pagades pels serveis efectivament prestats en base en els contractes declarats nuls. O sigui, dintre d'un procediment de declaració de nul·litat de contracte es pot establir la indemnització i l'abonament de les factures i si no es fa així, a partir de la sentència que anul·li el procediment de revisió que anul·li el contracte, doncs, també es pot reclamar les factures. Després, la sentència 168 de 19 de gener de 2022 de reclamació d'interessos de demora a l'administració pel retras en els pagaments. També la possibilitat de l'inclusió de l'IVA, determinant... Aquesta sentència és important que ens diu que sí, que es pot reclamar l'IVA, però que estableix una sèrie de requisits de quan ens poden reclamar l'IVA de les factures. Llavors, aquestes factures
han d'haver estat declarades i llavors s'estableix quins són els terminis a partir dels quals es pot establir, de quan es pot inclús demanar els interessos, no? També una altra sentència de 28 de gener de 2022 del Suprem de les condicions de devolució d'una concessió d'autopistes. En aquest supòsit, el plec de condicions posava de que les instal·lacions es tenien que retornar a posta cero, entenent-se què s'entenia per posta cero. Posta cero no és nou, perquè llavors aquí ho interpreta el Tribunal Suprem. Diu entender-se que la liquidació o valor patrimonial de los bienes o instalaciones ha de tomar en consideración las condiciones de normalidad o estado de conservación y funcionamiento adecuados correspondiente al momento de la liquidación de la concesión, sin que resulte procedente la valoración como puesta a cero, entendida como valoración referida al inicio de la concesión. Per tant, no és, encara que es posés puesta a cero, no és que tinguin que estar les, com a començament, que va començar d'allò, sinó com amb unes condicions normals d'ús durant aquests terminis. També destacar, i ja vaig acabant, un auto del Tribunal Suprem de 3 de febrer del 2022. En aquest auto ha admès que hi ha interès cassacional, objectiu, per a la formació de jurisprudència en determinar si se puede acudir a la doctrina del enriquecimiento injusto para el pago de facturas por servicios en los casos en los que no esté permitida la contratación verbal. Aquest és un tema que l'altre dia doncs, vam analitzar, o la contractació fet sense contracte o contractes nuls, i aquí amb aquest auto hem d'estar atents a veure el Suprem que acaba decidint en relació doncs, a l'aplicació, si es pot anar per la doctrina d'enriquiment injust, pel pagament de factures, el que no està permès la contractació verbal, o s'ha d'anar a les vies, com t'ha apuntat l'altre dia el doctor Galán, doncs de revisió d'ofici i d'indemnització. En relació als òrgans consultius, destacar un dictamen 12 de 2022 de 20 de gener de la Comissió Jurídica Assessora que informa favorablement la revisió d'ofici instruïda a un ajuntament amb la finalitat de declarar la nul·litat de ple dret de l'adjudicació d'un contracte administratiu de serveis. S'aprecia que es va adjudicar convocant diversos preceptes, l'adjudicació de contractes, en particular el termini màxim de vigència dels contractes. Aquest és un contracte d'aquests prorrogats de facto durant més de 5 anys i aquí doncs, dona el vistiplau a la Comissió Assessora per poder procedir a la seva revisió. De l'Agència Antifrau de Catalunya ha publicat un projecte de riscos per a la integració de la contractació pública de l'Oficina Antifrau, identifica 12 àrees de riscos, d'irregularitats, frau o corrupció, i que és un document que ens pot anar bé per redactar aquests plans antifrau que hem de fer en relació als projectes Next Generation. Del tema de bibliografia i publicacions, i amb això acabaríem, destacar, a part dels que estan detallats en el que és el document que he remès a l'escola, la publicació dels anàlisis de l'Advocacia General de l'Estat, que doncs, aquest correspon a l'any 2020, que doncs, fa una publicació del que és els informes més destacats en diversos temes, però també n'hi ha en relació al tema de contractes. I aquí, doncs, per exemple, n'hi ha en relació a contractes, hi ha informes en relació a la impossibilitat de modificar un contracte administratiu una vegada expirat el seu termini de vigència, en relació a l'aixecament de les suspensions i execucions del contracte durant la crisi sanitària pel Covid-19 i la declaració de l'estat d'alarma, etc. Després destacaria un article de la Maria Asunción San Martín Mora, publicada a l'Observatori de Contratació Pública en relació als serveis de cafeteria, que si són contractes de servici o concessions de concessió de manial, que aquest també és un tema doncs, que es pot configurar d'aquestes diferents maneres i aquest article doncs, és bastant aclaridor en aquesta línia. I després, finalment, i per ajustar-me jo mateix al temps, hi ha una ponència del seminari Josep Maria Esquerda de Barcelona, organitzat per la Diputació de Barcelona, amb el qual doncs, la ponència és la jurisprudència reciente del TGV en matèria de contratos públicos, efectos pràctics, de José María Jimeno Feliu, catedràtic de dret administratiu a la Universitat de Saragossa, que és molt interessant i a més recull tot basat en sentències del TGV i que doncs, és un document doncs, de lectura imprescindible. Doncs amb això
Tanco aquest apartat. Doncs, bueno, passem a la primera ponència, que és doncs, duresa jurídica de les tarifes per a la prestació dels serveis públics, en especial en règim de dret privat, que és un tema doncs, que és complex, i per això hem comptat amb, i comptem amb la presència del senyor Joan Pagès, que és catedràtic de dret financer de la Universitat Rovira i Virgili, també és membre de la Comissió Jurídica Assessora i també és secretari d'Administració Local en excedència. I que doncs, és una persona que té una gran especialització i que ens podrà parlar d'aquest tema de la teoria jurídica d'aquestes tarifes i de, la, de com es planteja bàsicament en un àmbit general, però en totes aquelles, quan prestem, aquests, quan prestem serveis en àmbit de dret privat, doncs què passa i quina és aquesta naturalesa d'aquestes tarifes. No sé, Joan, quan tu creguis oportú, pots començar. Bé, moltes gràcies. En primer de tot, estic molt content que m'hagin convidat el coordinador del curs, Isidre, i també de poder participar en aquest fòrum. Ja dic que aquí hi ha un tema, no? Que és molt còmode, no?, fer-ho així per aquesta via telemàtica. Però, clar, planteja la desavantatge de que no hi ha l'immediatesa, que s'ha preguntat. Per tant, aquí a mi m'agradava doncs, veure la gent, parlar-ho i, sobretot, que hi haguessin, si pot haver-hi preguntes immediates i directes sobre temes que estiguin tractant. Això, aquí, això es dificulta. D'aquí que ja d'entrada us dic una cosa, com que aquesta immediatesa la tenim més dificultada, si us sembla bé, doncs, suposo que el coordinador ja tindrà aquí el meu mail. Si algú vol fer-me alguna pregunta, alguna qüestió, doncs que no dubtin fer-ho, que ja li respondré. I si em permet el coordinador, és que no em puc estar, perquè he sentit que estàveu parlant, per fet, una exposició sobre la normativa que hi ha sobre contractació, no? I un dels temes que ha tractat és sobre aquest tema de responsabilitat extracontractual i tot això. Clar, el problema és un tema, jo diria que junt a aquest dels ingressos de dret privat, els ingressos privats, que és altre de dels contractes verbals o contractes que són anul·lables, que són irregulars, doncs és un tema que potser dels que més preocupa, no? Aquí sí que això es va tractar un especialista, que és el doctor Galán. El que passa és que dir-vos que, clar, que aquí encara tot és molt discutible, perquè encara no hi ha una resolució. El doctor Galán tendeix molt a, dic, perquè el conec, no? Tendeix molt aquí a fer primar la revisió d'ofici. Jo només vull dir-vos que hi ha altres criteris, que no necessàriament serà aquest el que prevaldrà. Perquè la revisió d'ofici té un problema que s'ha de donar a la comissió. Aquest que seria la Comissió Jurídica Assessora. O sigui, jo crec que hi ha que posar en valor que hi ha aquest Real Decret, o sigui, l'expedient extrajudicial de crèdits, que certament no hi ha cap article que li doni validesa, però sí que serveix d'uns principis. És a dir, aquest article està allà, no ha sigut anul·lat, i que serveix per alguna cosa. Vull dir-vos una cosa aquí, perquè el que li pugui interessar. Hi ha un article de revista que es diu Alejandra de Leiva, mira, el tinc ara aquí, precisament, que veieu-se'n allà, que és de... que ha sortit publicat aquí, a veure, d'estar això, de la... jo estic en un cas publicat, això és... Ah, sí, a la Real, a la revista d'estudis autonòmics i locals. Bueno, perdoneu, no, és a la revista valenciana d'administració pública, el número 120, el tinc aquí. I aquest sembla que estigui, és un criteri que jo podem dir comparteixo més, però és a nivell doctrinal, però insisteixo, això és fins que el legislador no s'hi pronunci definitivament o que ja és una doctrina jurídica en fer, doncs és un problema. Però bé, res més, només vull dir això. Doncs ja començant pel tema que ens ocupa, doncs, fixeu-vos, jo crec que en aquests casos potser el millor és començar pel començament, perquè hi ha alguns temes que si no s'agafa des d'una visió dogmàtica és que no s'acaba d'entendre. Aquí sí que tenim que, des d'un punt de vista dogmàtic, hem de diferenciar el que són ingressos públics del que són ingressos privats. Doncs bé, ingressos públics són aquells que obté l'administració pública
un ens públic, ingressos privats són aquells que obté un particular. Bé. Aleshores, fins i tot que ingressos públics, aquí sí que s'ha debatut, és sobre si són tributs o hi ha preus, perquè, insisteixo, des d'un punt de vista dogmàtic, això és per veure que s'escrigui, els ingressos públics, ho suposaré aquí, perquè ja que no tenim pissarra, ingressos públics obtinguts per ens públics. Però que això és, podem dir, bueno, això és una tautologia, ja veureu com no. És un procés. I dogmàticament només hi ha de dues classes. Quan es tracta del que és la prestació d'un servei o activitat, només hi ha de dues classes. O són tributs o són preus. N'hi ha més. Tot l'altre, drets, exaccions, cànons, tarifes, són concepcions adogmàtiques. Adogmàtiques en el sentit que no tenen un significat, que totes les prestacions que es cobrin per la prestació d'un servei necessàriament se relacionen amb el concepte de tribut o amb el concepte de preu. Després veurem que d'aquí poden haver diferències sobre si són preus públics, si són preus privats, no sé, això sí. Jo us diré això és de què ve. Fixeu-se que com sabeu, aquí tenim uns esquemes mentals que deriven d'una època determinada. Si ens remuntéssim, una cosa que en la història, una cosa que a mi sempre m'ha xocat, és que hi ha escrits d'Aristòtels que defensa així, el que és l'esclavitud. Com és això? Així, no? Clar, ara ningú la defensaria, l'esclavitud, però Aristòtel la defensava. Per què? Perquè en aquella època era el més just que ell entenia. Perquè si un poble invadia amb un altre, el normal és que el matessin o que l'esclavitzessin. I va dir, bueno, entre que el matin o que l'esclavitzin, millor esclavitzar-lo perquè li salvem la vida i, a més, pot ajudar aquí a l'economia del país invasor. I a la llarga, aquesta persona que s'han invadit es tornaran també doncs, del poble invasor. Era aquesta això. Així, clar, ara això és ningú se li ocorreria defensar-ho, si no, doncs, bueno, com a mínim a les nostres contrades, no? Que diríem que l'esclavitud doncs, és algo sacable. Doncs, bueno, doncs fixeu-se que aquí la diferència entre els tres poders doncs, tampoc és un invent relativament nou, perquè fins a la Revolució Francesa no existia. Va ser dels francesos que els va ocórrer doncs, diferenciar entre el poder legislatiu, executiu i judicial. Abans hi havia la concentració de poders. Bé, doncs, des d'aquesta concentració de poders, doncs, aquesta divisió de poders doncs, va dir que la Revolució Francesa era una revolució, podem dir, liberal, burgesa, i per la burgesia, doncs, les coses més importants és la llibertat, però també, sobretot, la llibertat econòmica. I van dir, si jo, a mi l'Estat em treu diners per subvenir les despeses públiques, doncs vull que sigui amb la meva autorització. És aquí com te va sortir el principi de legalitat tributària. Vale. Clar, aquí es va començar a plantejar quin era el concepte de tribut, no? En aquest que havia d'estar aprovat pel legislador i que havia de tenir uns límits i doncs, va començar amb la Revolució Francesa. Doncs, bueno, durant aquest, el segle XVIII i XIX, doncs, es va començar, podem dir, conformar el que és el concepte actual de tribut. I, bueno, i aleshores sí que la doctrina, sí que, sobretot, començar pels ascendistes, doncs, va tindre clar que va començar a veure que hi havia tres categories de tributs que han passat a la nostra història. Un és com si l'Estat t'exigeix una quantitat de diners sense donar-te res a canvi. I això li van dir que eren impostos. Va dir, això és un tribut perquè és coactiu com una catedral, perquè si no et dona res a canvi, doncs, és que no és voluntària. Aleshores, sí que això se li va demanar impostos perquè no hi ha contraprestació. La segona és quan l'Estat realitza una activitat d'obres públiques i que resulta que indirectament et beneficia algunes persones. Quan l'Estat aquí m'asfalta un carrer i diu, doncs, bueno, doncs, indirectament, sense buscar-ho, doncs, beneficia a qui més? Doncs, a les persones doncs, que donen, que tenen una finca que dona aquest carrer. Això és la contribució especial. Fins a això que aquí la coactivitat en què es dona, en què
si s'estableix la contribució especial, els beneficiats per aquesta obra pública hauran de pagar, vulguin o no vulguin, encara que no vulguin que es fes l'obra. Vull dir, vol dir que ja m'està bé el carrer com està, no me l'asfalti, diran, doncs és igual, jo te l'asfalto i tu m'està pagat per això, per tant, és una contribució especial. I després hi ha una altra categoria, que és com l'administració pública presta un servei a una activitat. Aquí també s'hi va donar el tema de l'ocupació del domini públic. Perquè fixeu-vos que aquí sempre hi ha una autorització. Per tant, és una activitat de l'administració. Una autorització encara normalment és explícita per una concessió, una llicència, o també pot ser tàcita, que és, per exemple, les zones blaves. Aquí l'administració et diu, jo autoritzo aquí aparcar, aquí les persones doncs, que parlin. Doncs una autorització tàcita, no està prohibit. No? I, bé, aleshores sí que el que passa que es diferencien per la quantificació. Però, bé, doncs, aleshores, aquí, fixeu-se, aquí, et dic, bé, doncs, anem a veure, el tribut que es fa pagar per serveis i activitats s'anomenem taxa. Però, esclar, resulta que la mateixa activitat també pot donar un preu. I és aquí on va sortir la frontera del tribut, quan era taxa i quan era preu. Bé. Aleshores, fixeu-vos, aquí han sortit dues teories, que encara estan a vigor i que veureu aquí. Són dues teories que són Una és teoria obligacional i dues, la teoria de la potestat tributària. De la potestat tarifària. Dues teories per explicar quan estem davant un tribut i quan estem davant preus. La teoria obligacional, fixosa que no va acabar de quallar fins al final 1956, el Giannini va fer la seva tesis i aleshores sí que en aquesta època, no, 52, perdó, i en aquesta època també va sortir el García de Enterría, el Villar Palasí, que estem parlant dels anys 50, que es va acabar de confirmar. Aquesta teoria obligacional diu, a veure, aquí no hem de conformar la forma en què es presta el servei de la forma, o sigui, la forma en què presta el servei, o sigui, la relació jurídica que hi ha prestacional de servei amb la relació jurídica de cobrament d'aquest servei. O sigui, una cosa és com jo presto el servei i l'altra és el que cobro. Perquè, fixeu-vos una cosa, que a l'administrat moltes vegades ni sabrà qui li presta el servei directament. Sí, fixeu-vos que moltes persones anem a l'estació de Renfe i li preguntem, escolti, però Renfe vostè sap que és una societat pública, és una societat privada, és un organisme autònom? Ja, doncs no ho sé. I el mateix passarem quan agafem un autobús o el subministrament d'aigua o qui presta el servei d'escombraries al nostre ajuntament. És que molta gent és que ni ho sabrà. Doncs bé, aleshores, fixeu-vos aquí, va dir, per tant, la forma del servei és el de menys. El que interessa aquí és com es configura la relació. Si es configura com una obligació coactiva o com una obligació que no és coactiva, una opció contractual. Jo sé que van dir, aquí estem davant una decisió política del legislador. El legislador sempre pot triar si vol un preu o si vol una taxa. L'únic que hi ha és un únic punt en el qual el legislador no pot decidir. Perquè hi ha escarnament de la coactivitat implícita. Si la primera, teoria obligacional, es converteix llibertat política del legislador. I aquí sí que hi ha el pot triar entre taxa
i preu, llevat dels serveis de recepció o sol·licitud obligatòria. Aquest és el seu criteri. Si partava d'això, o sigui, que podia triar d'allò, perquè fixa-se una cosa, si un sabés la sol·licitud obligatòria també ho és la prestació. El cas típic del DNI. El DNI, tothom que tingui 16 anys ha de sol·licitar que li expedeixin el servei del DNI. Si per això se'n fan pagar una quantitat de diners, què tindrem? Com que el servei de sol·licitud obligatòria també serà obligatori el servei, l'obligació de pagament. Perquè es passa amb una taxa d'escombraria. Si en diuen, escolti, tothom que té una casa en aquesta ciutat, un immoble, doncs ha de pagar una quantitat de diners per al servei d'escombraries. Bé, doncs això és obligatori. Les llicències d'obres. Tothom que vulgui realitzar una obra doncs ha de demanar una llicència. Doncs, bé, com que és obligatori sol·licitar la llicència, també és obligatori pagar la taxa. Per tant, els serveis de sol·licitud o recepció obligatòria són, per definició, el pagament que són de sol·licitud o recepció obligatòria i també ho és allò. Per tant, aquí s'havia d'establir una taxa. No hi havia possibilitat d'elegir. En tot el que es podia elegir, entre una taxa i un preu. Ara bé, aquests van dir, quan es tracta de servei públic, bé, públic, la contraprestació econòmica sigui taxa o preu, sempre és un ingrés públic. Aquesta és l'altra criteri que van dir, que es va ser exposat per aquests autors, el Giannini i el Negrovski, a Espanya, va ser el García de Enterría. L'article sobre la naturalesa de les taxes. Doncs bé, aleshores és aquí. Aleshores, en aquest sí que hi ha una altra categoria, l'altra teoria, que és la teoria de la potestat tarifària. Perdona, Joan, pregunta't si tens algun document per compartir, que compartissis pantalla, però em sembla que no, no? No, vaig enviar ja aquell esquema que vaig fer. Sí. En tot cas, sí que ja anuncio que aquí... Bé, que sí que publicaré un article perquè, esclar, sobre el que està a punt de publicar-se en Debutos Locales, perquè, com sabeu, en aquest fullon que hi ha aquí sobre la llei de contractes del sector públic, el tema d'escombraries s'hi ha ajuntat la llei de l'economia sostenible, d'aquell de residus, de l'economia sostenible. I llavors sí que aquí es plantegen altres temes sobre si és tarifa o no tarifa, també es planteja sobre l'obligatorietat d'establir la tarifa al principi que aquestes tarifes ha de ser per generació, com es fa això, i per tant sí que això també ho publiqué. De fet, ja està enviat. Però fixa-se una cosa, aquí més que res d'allò, l'important és, per això us estic escrivint aquests punts, és agafar les idees bàsiques. Vale, no, tranquil. I lògicament, si algú després aquí... Perquè això ens ajudarà a entendre tot el que ha passat. És que si no, et trobes aquí, tu mires la llei i dius que no entens res, perquè hi ha tot aquest lliu. Doncs és això. Quina teoria de potestat tarifària? Teoria de potestat tarifària sí que parteix d'un criteri... també molt simple. Parteix d'un criteri molt simple que diu, escolti, miri, quan el servei es presta parteix de diferenciar els sistemes o formes gestores. Ell diu, els serveis es poden prestar en règim de dret públic o en règim de dret privat. Serà el règim de dret públic quan és la pròpia administració que ho presta, la gestió indiferenciada o organisme autònom.
serà en règim de dret privat amb els altres casos, és a dir, com hi ha una societat pública mercantil, una societat privada de capital íntegrament públic, que també hi ha una empresa pública, gestió indirecta o els sistemes de gestió indirecta. Ara, com sabeu, és els concessionaris, el contracte de servei i també hi ha determinats casos, doncs, la societat d'economia mixta. Sí, fins i tot que estem parlant de... Jo dic, com intervé una empresa, no pot ser una taxa, és un preu. És a dir, en règim, les taxes es reserven a la gestió en règim de dret públic. Mentre que quan es tracta de serveis prestats en règim de dret privat, són preus. Aquí sí que hi ha una classificació molt cara. Aquí la llibertat d'opció política desapareix. És a dir, escolti, miri, vostè presta en règim de dret públic, taxa. Règim de dret privat, preu. No hi ha llibertat d'opció política. I, a més, diu, aquest... si el servei en règim de dret privat és prestat en forma directa, és a dir, societat privada, municipal o empresa pública. Com sabeu, l'empresa pública és una societat, és bàsicament una societat que no ha sigut creada com una societat mercantil. Però bé. Té sobretot molt èxit a l'Estat i a la Generalitat, a les comunitats autònomes. Als ens locals normalment s'utilitza la societat privada. Bé. Si el servei presta en societat privada, estem davant un preu privat, ingrés públic. Aquí és el que hem de diferenciar. Hem de diferenciar, perquè moltes vegades es confon, ingrés públic, ingrés privat, ingrés de dret privat, ingrés de dret públic. No, no. Un ingrés públic pot ser de dret privat o de dret públic, mentre que un ingrés privat sempre, per definició, és un ingrés de dret privat. Ara veurem la diferència, aquí està. Aleshores, i si el servei en règim de dret privat es presta de forma indirecta, és a dir, un contractista, és cert? Contractista, estem davant un preu privat, ingrés privat. Estem davant un ingrés privat de la pròpia empresa. Això és molt important perquè el no ser un ingrés públic no ha de figurar en els pressupostos de l'ens públic. No ha de ser intervingut per l'interventor, no ha de figurar allà. Això són aquestes dues teories. Aquesta teoria aquí de l'Estat espanyol ha sigut molt defensada des de la seva tesi doctoral per Tornos Mas, una tesi que va publicar l'any 1982, però també en autors abans. Doncs bé, el cas és que aquesta tesi és la que té prevalgut dins l'Estat espanyol. Mirem des de l'Estatut de 1924, l'Estatut Municipal, la Llei de Règim Local... del 55, la llei de bases també s'aplicava aquí amb el text reforç del règim local, és a dir, és la que ha prevalgut aquí, no? I la que aplica la jurisprudència. Però, esclar, aquí tenia un problema, que això sí que no xocava molt bé amb les tesis del Tribunal Constitucional. Per què? Perquè el Tribunal Constitucional... 85/1995, va sotmetre el principi de reserva de llei totes les prestacions
pels serveis. Que fossin. Fossin de sol·licitud o recepció obligatòria. Dos, indispensables. Ciutadans. O tres, monopolístiques. Monopolístiques. De fet o de dret. És a dir, que hi hagués una reserva, o encara no és reserva, que donés una llosa allà. Clar, i a més, es va dir que era indiferent al sistema gestor. Clar, això és, lògicament, posava en dubte la viabilitat de la potestat tarifària. Perquè vull dir, escolti, el sistema de potestat tarifari que s'havia aplicant era igual al sistema gestor. Encara que el servei fos el sol·licitud o recepció obligatòria, era igual. S'aplicava un preu i si qui el prestava era una empresa concessionària, doncs era un preu de la pròpia empresa. Podia ser intervingut, com el cas de l'AIGA, però ja està. Se'l quedava ell, no? Doncs bé... Aleshores, abans que res, fixeu-se que aquí sorgi aquest problema. Però aleshores sí que, abans de continuar aquí, tal com ha quedat i com allò són allà, sí que voldria veure les conseqüències pràctiques que hi ha a l'ordenament jurídic, que hi ha entre fixar una taxa o fixar un preu. És a dir, que actualment el que hi ha ara aquí tenim... que pot ser una taxa i dos, pot ser un preu. Però aquest preu pot ser de diverses diferències. Una, dos, un. Pot ser una un preu privat subjecte a reserva de llei que s'anomena taxa coactiva, que també s'anomena prestació patrimonial de caràcter públic no tributari. Serà ingrés públic quan es percebi per societat pública, societat o empresa pública, i serà ingrés privat quan es percebi per concessionari, per contractista. Ja estem directe. Fins que aquí estem davant la teoria de la potestat tarifària, el que passa que limitada. Diu, quan estem coactius, això sí. L'altre, el 2.2, serà un preu privat no subjecte a reserva de llei, pot ser també. I l'altre... pot ser un preu públic que sempre serà per actes, per serveis no subjectes a reserva de llei i que sempre... Senyor Pagès, disculpi un moment la interrupció. Sí. Comenten a través del xat que esperaven poder veure la pissarra on esteu escrivint. Però no. O sigui, sí que és cert que esteu escrivint i compartint el que dieu a través del xat. Però no sé si teníeu previst fer-ho d'alguna manera que es pogués veure en pantalla.
No, el que sí que amb això espartaré, no ho tinc. El que sí que, oi que us heu passat ja l'esquema aquest, no? Oi que us vau passar documentació d'un esquema? Mirarem de recuperar-ho i en tot cas compartir-ho ara pel xat. No. Gràcies. Vale, us vaig enviar això. No sé si que teniu aquí aquest esquema. Jo no el tinc, en qui vas enviar, Joan? Bueno, mirarem ara a Laia, crec que ja. Si el podem recuperar. Sí. I si no, continueu, perquè veig que sí que a través del xat les persones poden seguir el que escriviu, però mirarem de recuperar la presentació i compartir-la a través del xat. Gràcies. Vale. Disculpeu la interrupció. Sí, com em van demanar que a veure si tenia documentació, el vaig enviar, crec. Però vamos, si no, doncs el puc enviar ara. Bueno. Vale. Bueno, doncs aleshores, aquí, fins que tenim aquestes d'això. Volia que veure aquí una cosa, perquè veieu la importància pràctica que té això. Una cosa és de veure les diferències. No, és que el problema és clar, que és clar. El problema és que, clar, si això és amb la immediatesa, amb les pissarres, és com es veu millor, no? En equip de generalitat no es veu tant. Diferències entre taxa i preu. Sigui el preu, insisteixo, aquest preu ara té diverses denominacions. Preu privat, ordinari, preu públic o tarifa, que és la prestació patrimonial de caràcter públic no tributària. Però fixeu-vos que participa del mateix concepte. Quines són les diferències? Fixeu-vos que, com a estat de taxa, una diferència és que la presumpció del naixement de l'obligació. Fixeu-vos una cosa, que la taxa, a la font de la taxa és la llei. La taxa és ex lege, és una obligació ex lege. Una obligació ex lege. Mentre que el preu, sigui la naturalesa que sigui, és una obligació ex contra. Això és molt important perquè el naixement de la taxa no es presumeix mai. És la que deriva de la llei. En canvi, a les obligacions contractuals sí que es presumeixen. Poden presumir-se. I us posaré un exemple. Si jo en retraso en el pagament d'una obligació, doncs hi ha la presumpció de que aquest retras generarà interessos de la mort. Tant és així que si no s'ha previst, durant uns interessos de demora que seran respectats. En canvi, en la llei aquesta presumpció no existeix. Hi ha interessos de demora si estan previstos explícitament a la llei. Tant és així, per exemple, que hi ha uns recàrrecs que venen a suplir els interessos de demora legal. Pagaments extemporanis per això és en allà. Després també fixeu-vos que precisament això també hi ha la fixació dels elements obligacionals, que és l'altre supòsit. Fixeu-vos que aquí s'estableix que la llei naixerà simplement de la relació de la mera realització del fet imposable, serà la taxa. En canvi, en el contracte s'haurà de donar un acord de voluntats. I és aquí on intervé també la llibertat contractual. Com que és un acord de voluntats, les parts podran modular quina és la relació jurídica que tenen entre elles. Amb el taxa, no. I un exemple veiem, per exemple, l'impost sobre la plusvalua. És molt típic que en l'impost sobre la plusvalua es posi que l'escrit de la loteria, qui el pagarà serà el comprador. I es posa per notari. I suposo que, si esteu treballant amb això, ja veus el posa per plusvalua, segurament que més tard o més d'hora, segur que heu vist, i si no més tard o més d'hora ho veureu, encara vull que algú ven allà i diu, escolti, que jo no haig de pagar l'impost de plusvalua perquè a la notaria
perquè el notari posa que qui l'ha de pagar és el comprador de la finca. Clar, vosaltres allà li correspondrà com a administració dient, bueno, això té rellevància entre vostès, entre les parts, però entre l'administració no, perquè la llei posa que qui ha de pagar l'impost sobre la salut com es tracta d'una compra-venda, doncs és el venedor. Però no poden modular-ho, tampoc poden arribar a pactes si es paga més, si es paga menys, perquè és el que fixa la llei. Les quantitats venen prefixades. Després també hi ha la intenció de les parts. Fixeu-se que quan es tracta de... Perdona, Joan, és que diuen que el que escrius al xat que no ho llegeixen. Jo sí que ho veig, però és que no sé si escrius en algun lloc que només és per panelistes. No sé si a la Susana m'ho pot aclarir. Ah. Perquè diu que el que vas escrivint... Ara mateix no... estic intentant compartir el document que teníem a l'escola. Sí. El rebreu en breu, d'acord? Ara, si pogués compartir pantalla, sí que es veuria el que escriu. Sí, Susana, el tema és que el que escriu el doctor Pagès és que... No, està al xat, tothom pot obrir el xat. Però la gent diu que no ho llegeix, no ho entenc. Això ja serà qüestió de cada dispositiu. En principi, sí que si no tenen la vista... Que, no pot ser que només estigui per panelistes això i no per tothom? No és possible. Jo he obert la sessió des del meu ordinador. Sí, és que aquí no es veu res. No es veu res, tens raó. No surt del xat. Perquè igual ho estàs enviant només al panelista, Joan. Clar, hauries d'assegurar-te que l'envies a tothom. Sí. Sí, quan tu actives el xat, hi ha una fletxa que diu si vols enviar només als panelistes, en aquest cas Escola, Isidre Martí, Miquel Benito, o a tothom. Bueno, a veure, és que sí. I una altra manera és compartir la pantalla i aleshores veuran el document que estàs escrivint. Doncs la veritat, aquí tinc un problema, perquè això no ho sé fer-ho. Bueno, si no, escolteu una cosa. La sessió s'està gravant. Si es fa, si vas explicant el que vas explicant, descrivint a un ritme com el que jo crec que és bo per poder entendre el que es comunica, després tothom podrà revisar la sessió gravada i jo ara en breu us compartiré també el document. Jo aniria avançant. Bueno, pues aleshores sí que... El xat es tracta de que s'enviï a tothom, no només als panelistes. Ja, però no sé com es fa, t'ho dic en sèrio. Cap problema. La veritat i... Cap problema. Jo encara estic acostumat a la pissarra. Sí, bueno, pues deixarem això. A veure. Gràcies, endavant. Sí, aleshores. Més clar, per veure la diferència que hi ha aquí entre quan és una cosa i quan és una altra. Aquí, fixeu-vos, l'intenció de les parts. Fixeu-vos aquí un cas que va succeir aquí a València, que ja és jurisprudència i tot. No? Una empresa, els magatzems, va decidir obrir. Tenia la llicència d'apertura ja, i aleshores sí que un administratiu d'aquella empresa va presentar un escrit a l'Ajuntament, un escrit dient, escolti, miri, tal dia farem una festa d'inauguració per l'obertura. Demanem, com que hi haurà, espereu que hi haurà molta gent, preveiem que hi hagi mesures de vigilància, mesures de policia especial de vigilància. La policia. Aleshores, al cap d'uns dies, abans de fer-se l'inauguració, algú va mirar aquell escrit i va dir, ui, que aquí, a veure, mira, que no tinguem problemes. Una, perquè nosaltres no hem de comunicar a l'Ajuntament que fem l'inici de la... que fem l'obertura, perquè ja tenim permís, podem obrir qualsevol dia. I dos, aquí, que nosaltres sol·licitem que vingui més policia, realment, a veure si que no ens cobrin per un servei de taxes. Allò on sí que van dir, van fer un escrit i en escolti, miri, sap aquell escrit que tenien allà? Doncs miri, oblides-se'n. Una, perquè la llicència d'apertura ja la tenim i dos, quan vam demanar que vingui policia, també oblides-se'n perquè nosaltres ja tindrem aquí seguretat privada. Vale.
Doncs el cas és que els van girar la contraprestació del servei de vigilància especial. Fixeu-vos que aquí els van girar per taxa. Doncs aquí sí que derivava de si era una taxa o era un preu. Per què? Si era un preu, no s'hagués pogut girar aquesta quantitat de diners. Per què? Perquè el servei no es va prestar. Va dir, escolti, jo li demano que no vingui, doncs no em presti el servei. No es va prestar aquest servei. És com si ara me'n vaig aquí a una botiga, veig un Ferrari i li dic, escolti, miri, vull que em portin un Ferrari com aquest. I al cap de dos dies dic, miri, sap què li dic? Aquell Ferrari no me'l porti. Clar, a mi no em poden obligar a comprar el Ferrari. Com a molt, em podran obligar que a danys i perjudicis. De dir, escolti, miri, que vostè va signar que li portessin un Ferrari, jo li he demanat, i a mi això m'està venint d'Itàlia, i a portar el Ferrari, la seva gracieta, doncs, em costarà a mi doncs, tants diners. Bueno, doncs, però jo no m'hauré de pagar pel servei, hauré de pagar pels danys i perjudicis que li he ocasionat. Doncs, però si es tracta una taxa, la cosa canvia. Perquè aquí ja no s'aplica el Codi Civil, sinó que s'aplica la llei tributària. I la llei tributària tenim que les taxes es meriten, si se'ns ho disposa l'ordenança fiscal, en el moment de la seva sol·licitud, a la sol·licitud del servei. I aquí tenim la sol·licitud del servei. I diu, i només es retornaran en el supòsit, és a dir, per tant, no s'hauran de pagar, en el supòsit que el servei no es presti per culpa de l'administració. En aquest cas, fixa's una cosa, el servei es va sol·licitar i es va meritar. I el servei, si no es va prestar, va ser no per culpa de l'administració, sinó per culpa de l'administració que va dir no falta que vinguin. Aleshores, qui se'ls va cobrar doncs, la tarifa mínima. Fixeu-vos per què? Perquè estem davant, insisteixo, d'una obligació que tregui. En els preus això no es podria donar mai. Després també hi ha, fixeu-vos, la bilateralitat. La bilateralitat, aquí els preus, com que són excontractuals, hi ha una relació bilateral entre les parts. Cosa que en les taxes no. Això és una cosa. Al ser bilateral, els preus s'apliquen als principis d'inambiguus contra stipulatore. És a dir, que les clàusules ambigües van en contra de l'administració, van en contra del qui les escriu. Això és un dels preus és molt important. Per què? Perquè els contractes estan redactats per l'administració. Hi ha alguna sentència que diu que com que estan tractats per l'administració, si algú no està clar, no pot perjudicar l'administrat, sinó que ha de perjudicar a l'administració. Això amb les taxes no es dona així, perquè amb les taxes, diu, s'apliquen les normes d'interpretació legal. No és allò que diguis, hi ha alguns que deien que per això hi havia el principi d'inambiguus contra fiscum, però aquesta tendència ha sigut ja superada. Després, fixeu-vos també una cosa, que amb les taxes, amb els preus, es busca l'equilibri entre les parts. Cosa amb les taxes, no. Fixeu-vos que amb les taxes hi ha el principi de que el límit del cost del servei no s'aplica a la relació individual entre les parts, sinó que s'aplica al conjunt del servei. Tal manera que si el servei val 100, el que no pot l'administració és cobrar per més de 100. Però el servei en el seu conjunt. Pot ser que a una persona se li apliqui una bonificació o una exempció i no pagui, i en canvi l'altre que no se li apliqui aquesta bonificació, doncs pagui el doble del que li pertocaria. Cosa que amb els preus, aquí no. I aquí és on tenim un problema, per exemple, amb les tarifes coactives que tindrem per aquí, no? Que a l'hora de regular-les, doncs, el dubte que hi ha és que, com que seran preus, doncs aquí l'administració haurà de tindre, jo crec, molt en compte a l'hora de repartir aquests criteris entre les parts. Però bé, aquí ja arribarem. Aquí. Després hi ha la normativa subsidiària. Quan es tracta de taxes, la normativa subsidiària és la tributària, per tant, la llei general tributària. Quan es tracta de preus, la normativa subsidiària és el Codi Civil. Aquí tindrem, lògicament, les especificacions que hi ha de la llei general dels preus públics, que aquí s'aplica com a normativa subsidiària la llei de taxes i de preus públics, perquè és una categoria singular. Després també tenim el règim de notificacions. Quan es tracta de taxes, tenim el règim de notificacions de la llei general tributària.
Com sabeu, aquí prima la notificació en individuals, llevat de que sigui possible la notificació col·lectiva. La notificació col·lectiva, és a dir, la paradictes, només és possible quan la base imposable es mantingui en els mateixos nivells que els anys anteriors. Fixeu-vos aquí en una cosa. I aquí va ser, no sé si sabeu que aquí és un tema de tots aquests problemes amb la normativa sobre si primera taxa, primera era tarifa o no. Doncs, realment, un dels principals problemes va vindre d'aquí, sobretot per les empreses de subministrament d'aigua. Fixeu-vos en una cosa. Si s'estableix que la tarifa de l'aigua és una taxa, resultarà que no es podrà notificar col·lectivament. Per quina senzilla raó? Perquè tu no consumeixes mai el mateix. La quota tributària depèn del consum de l'aigua que tu fas cada mes. Per tant, pot ser, per dir alguna cosa, un mes, si tens una segona residència, pot ser que un mes no consumeixis zero aigua, per tant, la tarifa seria molt baixa, i altres, un mes d'estiu que tu tinguis allà o vist la piscina, doncs consumeixis molta aigua. Clar, el cas és que l'aigua no sempre consumeix el mateix. Per tant, aquí no cabria, s'hauria de fer notificacions individuals cada període de liquidatori, cada mes, cada dos mesos, cada tres mesos. Clar, i això és per les companyies que posava un gran problema. Perquè si la tarifa de l'aigua hagués sigut una taxa. I, bueno, doncs clar, però si és un preu ja no. Si és un preu, doncs, bueno, doncs ja la facturació que es faci, doncs em toqui. Després, un altre tema que hi ha és el del règim de recursos. Quan es tracta de taxes, el règim de recursos ve fixat a l'article 14 de la Llei de Regulació d'Hisendes Locals. Recurs de reposició, obligatòria i preceptiu, i que sigui caràcter previ al contenciós administratiu. En canvi, quan es tracta de preus, aleshores, aquí, si es tracta de preus privats, aleshores, aquí sí que hi ha alguna sentència que diu que no, però la major part de la doctrina de la sentència s'estableix que han de ser que és la via civil. Fas una reclamació prèvia i després te'n vas al jutjat civil, és a dir, al jutjat d'instrucció de primera instància. Aquí tenim la peculiaritat del preu públic que sí que s'estableix el recurs de reposició perquè així s'estableix la llei. Després també hi ha el privilegi de la via d'aconselliment. Què tenim? Que les taxes, els 7 tributs, són ingressos de dret públic i, per tant, se'ls aplica els privilegis de la via d'aconselliment, la prelació de crèdit i tot això. Clar, en els preus no s'aplica aquest privilegi. Llevat que la llei ho digui de forma explícita, com passa amb els preus públics. Però en els preus privats no. I aquí és on tenim les tarifes coactives de la llei de contractes del sector públic, que els ingressos de dret privat doncs no tenen la consideració, no són executables per via d'aconselliment. Aquí hi ha algun autor, Falcón, havia comentat que si es preveia en el reglament del servei o en el reglament o en el contracte, o en els plecs de contractació fins i tot, doncs que se li pogués otorgar al concessionari la via executiva, la via d'aconselliment, doncs que era possible. Fins i tot hi ha un article del reglament de saber de les corporacions locals, que és l'article 130, que preveu aquesta possibilitat de que l'administració podrà otorgar al concessionari la via d'aconselliment. Doncs, bueno, això ho va dir, el mateix Falcón que va dir això es farà un parell d'anys, doncs ara ja se n'ha d'estir, perquè la majoria doctrinal, però vam, gairebé sense excepció, ja diu que tal com està regulada les tarifes coactives de la llei de contractes del sector públic, no poden ser executades per la via de consentiment, són ingressos de dret privat. L'única possibilitat és que la relació que hi ha, que aquestes tarifes siguin cobrades
no per l'administració, no per l'empresa, sinó per l'administració directament. Bé, llavors, en aquest cas, sí que la relació que hi ha, sí, que el cobrament no es faci per l'empresa concessionària, sinó que el faci ja tot l'Ajuntament. Llavors, això sí que seria possible. Després hi ha un altre problema, que és el de la suspensió del servei. Clar, fins amb la taxa de l'aigua, doncs havien dit, bueno, doncs si no es paga l'aigua, es talla i punta pelota. Però va dir, cuideu, que si és una taxa, aquí la llei serà tributària preveu la manera com s'han d'executar les tarifes que no es cobren, les taxes que no es cobren, que és la via de procediment. Per tant, aquí, bona part dels autors i fins i tot alguna sentència deia, escolti, miri, si hi ha un servei que un servei la gent no paga, el que no pot fer vostè és tallar-li el subministrament del servei. El que ha de fer és executar-lo per la via de procediment. A la pràctica, això sí que se solventava posant que en el reglament del servei dient si no es paguen 3 mesos, entendrà que es renuncia al servei. Era una fal·làcia, això, no? Però algunes sentències ho havien acceptat. Eh? Però el cas és que si això ja deixa de ser taxa i passa de ser un preu privat, com és una tarifa coactiva, doncs aquí no hi ha cap problema, perquè estan parlant de preus o obligacions contractuals i, per tant, s'aplica el principi del do ut des. És a dir, que si tu no em pagues pel servei, jo te'l puc tallar. Després també hi ha el privilegi de la prelació de crèdits, després també hi ha la prescripció. La prescripció, hem de tenir en compte una cosa, que hi ha la prescripció tributària i la prescripció dels preus. La prescripció tributària és de 4 anys. Aquesta sí que no hi ha cap problema. Després, pel que fa als preus privats, s'aplica la prescripció que està contemplada a la Llei General Pressupostària, que també és de 4 anys. Per tant, en aquest cas, les taxes i els preus públics, la prescripció és la mateixa de 4 anys. Ara, quan es tracta de preus privats, i les tarifes coactives ho són, aleshores, aquí sí que hem d'anar al Codi Civil, que s'estableix que és la prescripció, que és l'article 1966-3 del Codi Civil, que és de 5 anys, la prescripció, per saber-les. Després també hi ha la compensació d'ofici. La compensació d'ofici que està prevista a la Llei General Tributària, compensació d'ofici, és que tu tens dret, que l'administrat té dret a sol·licitar-la i que s'apliqui. Aquesta sí que està prevista a la Llei General Tributària, però només és pels tributs. De tal manera que si jo tinc que si jo de contribut i l'administració en deu diners, aleshores jo sí que puc dir, escolti, compensem aquest tribut amb aquests diners. Però, clar, quan no es tracta de tribut ja no s'aplica la prescripció d'ofici tributària, s'aplica la compensació d'oficis i cas del Codi Civil. Per tant, ja no és automàtica. I exigeixen algunes resolucions també en aquest sentit. Després també hi ha si és ingrés públic o ingrés privat. Les taxes, per definició, si tu poses taxa, per definició, allò és un ingrés públic. Els preus tant poden ser públics com preus privats. O ingrés públic o ingrés privat. Seran ingrés públics els preus públics. I seran ingrés públic els preus privats que siguin obtinguts per l'administració. Però també recordeu que hi ha preus que poden ser obtinguts pel concessionari i, per tant, no seran ingressos públics. Això ho veureu també en aquest esquema, si podeu compartir i el mirareu aquí. Després també tenim el cas de l'IVA. Creu que a l'IVA hi ha l'article 7.8 de la Llei de l'IVA que estableix que quan es tracta de tributs,
no estaran subjectes. Les prestacions dels serveis a les quals es paguen tributs no estaran subjectes, llevats alguns casos. El cas més que a nosaltres més ens afecta és el de subministrament d'aigua. Aquest estarà subjecte a aigua. Però fixeu-vos una cosa. Uns altres tributs no estaran subjectes sempre i quan no es prestin, el servei no es presti per empresa pública. Sí, per empresa pública o empresa privada, per societat mercantil. La forma gestora és molt important. De tal manera que si un servei es presta per societat mercantil, aquest sempre estarà subjecte a IVA. Mentre que si es presta per organisme autònom o per forma de gestió diferenciada i, a més, és un tribut, no estarà subjecte a IVA. Per tant, fixeu-vos que aquí que la forma gestora sí que intervé a l'hora de la subjecció a l'IVA. Després també hi ha els principis de substantius de capacitat econòmica. Quan es tracta de tributs, intervé el principi de capacitat econòmica. Clar, en canvi, quan es tracta de preus, el mateix tribunal constitucional, la sentència que va haver-hi del 69/2019 sobre la llei de contractes del sector públic, si entra el 2020, ja ha deixat en clar que els principis de capacitat econòmica de l'article 31 doncs, no s'apliquen a les tarifes col·lectives. Després també hi ha el principi formal de reserva de llei. Les tarifes, les taxes estan subjectes a reserva de llei. Això és què implica? Bueno, reserva de llei tributària. Això és què implica? Doncs que han de ser aprovades per ordenança fiscal. L'ordenança fiscal està regulada al text refós de la llei de regulacions locals, com s'han d'aprovar. Ara bé, els preus no. No estan subjectes a reserva de llei, llevat, i aquí està la singularitat, de les tarifes coactives. Que les tarifes coactives, per això jo entenc que són unes subtasses, aquestes sí que estan, han de ser aprovades per ordenança no fiscal. Bé, fixeu-vos, per tant, aquí sí que tenim una sèrie. Ara anem, podem dir, un cop hem vist que hi ha aquestes diferències substancials entre taxa i preu, sí que em convindria a veure quan s'aplica un ILATA. És una pena que no tingueu l'esquema, però bé, però és igual, amb l'esquema aquest aquí. Fixeu-vos, aquí és molt important en cada cas veure si es tracta d'un servei, si es paga per l'utilització d'un servei o per l'utilització d'un bé. Aquí nosaltres estem amb l'utilització de serveis. Quan es tracta de l'utilització de serveis, aquí el primer que hem de mirar, si estem davant un supòsit coactiu o no. Quan estem davant un supòsit coactiu? Estem en un supòsit coactiu, una. Quan es tracta d'un servei de sol·licitud o recepció obligatòria. Aquest cas és molt simple perquè és la normativa la que diu tu aquest servei és de recepció obligatòria. No confoneu la sol·licitud o recepció obligatòria amb la prestació obligatòria. Un servei pot ser de prestació obligatòria perquè si ens ho posa la llei, però pot ser no ha de ser necessàriament ha de ser de sol·licitud o recepció obligatòria. Ha de ser que s'estableixi que és obligatori. Per exemple, el servei d'aigües és de prestació obligada, no? Aquí, però en canvi, tu no estàs obligat a sol·licitar-lo. Jo puc tindre una casa i no tinc per què estar donat d'alta el servei d'aigües. Després també, servei de prestació obligatòria en molts casos, doncs, el transport públic. Bueno, doncs jo no tinc per què agafar el transport públic, el transport privat. Fixeu-vos, aquí és com es regula el servei. El servei de sanció obligatòria gairebé tradicional és el de recollida de brosses. També els serveis funeraris. Si algú es mor, no pot anar de la cosa d'alganera. Ha d'anar amb un servei funerari. Però hem d'anar al servei. En aquest cas, la prestació serà coactiva. Després, també, en segon lloc, serà coactiu. Aquest era el cas típic, el de tota la vida. Però fixeu-vos que el Tribunal Constitucional va anar més enllà. Va agafar dos casos
que va entendre que eren, també eren coactius. Se'ls va copiar d'Itàlia, concretament d'una part de l'Alzina italiana. I bueno, aquests casos quins són? Un, són els serveis indispensables. Va dir, quan un servei es considera que és indispensable per a la vida personal o col·lectiva, també és coactiu. Perquè, esclar, si és indispensable... El problema és quins serveis són indispensables. En aquí per ara hi ha alguns que sí que hi ha hagut certa jurisprudència, que són els serveis d'aigües, que es considera que és indispensable, els serveis de recollida de la brossa, també es considera que és indispensable, i els serveis funeraris. Però hi ha altres que són més conflictius. Per tant, fins i tot que el Tribunal Constitucional va dir que serà ell qui en cada cas va ser decidint quan és indispensable o no és indispensable un servei. Fixeu-vos a quina seguretat jurídica això es dona. Però bueno, en aquests casos també tindrem entre, també serà un servei coactiu. I el tercer supòsit és quan estem davant d'un monopoli. Els monopolis de drets són molt fàcilment detectables, perquè és que l'administració ha decidit que allò es presta en règim de monopoli. Actualment ja queden molt poquets règims de monopoli, però bueno, pot ser que, per exemple, l'expedient de municipalització del servei, doncs, bueno, doncs decidis doncs, aquest servei només el presto jo. Vale. El més complicat és el monopoli de fet. El monopoli de fet és quan només hi ha un oferent. Però, clar, aquest com que, però per qüestions fàctiques, no buscada per l'administració. Fixeu-vos que aquí s'ha dit que això és, afecta sobretot els ajuntaments petits, per dir alguna cosa. Imagineu-vos que un ajuntament tingui un cine, un teatre. Clar, si el té l'Ajuntament de Barcelona, doncs, pot, hi ha molts teatres privats i no passa res. Però, clar, si és un ajuntament petit, potser l'únic teatre que hi ha en el poble és el teatre municipal. Doncs aquí ja tindrem un monopoli de fet. La piscina. Una ciutat molt gran, doncs, bueno, hi van haver-hi, doncs, una la piscina pública i hi hauran piscines privades. Però un ajuntament petit, potser l'única piscina que hi ha és la piscina municipal. Doncs, bueno, aquí estarem davant un servei coactiu, segons el Tribunal Constitucional, que és una bogeria, però que és així. Un servei col·lectiu perquè l'administrat no pot optar entre dues ofertes. Clar, i aquí hem d'anar al terme municipal. S'agafa el criteri administratiu del terme municipal quan es tracta d'un servei municipal. Si el servei es prestés la Diputació, hauríem d'anar a la província. Si el prestés la Comunitat Autònoma, hauríem d'anar a la Comunitat Autònoma. I si és l'Estat, a tot l'Estat. Per tant, aquest criteri de la coactivitat dels monopolis perjudica els ajuntaments petits. Doncs, bueno, quan... I després també hi ha un altre supòsit. Un altre supòsit és quan l'administració decideix regular-lo com a taxa. Però bueno, això ja tractarem aquí. Doncs en aquests tres supòsits s'ha de regular necessàriament d'acord amb la llei. Ha de ser per una figura. Bueno, fins ara només hi havia la figura de les taxes. Això havien de ser necessàriament taxes. Doncs, bueno, arrel de la llei de contractes del sector públic, doncs es va dir, ostres, aquí tindrem un problema, i es va crear la figura de les tarifes coactives, que són les prestacions patrimonials de caràcter públic no tributari. Són les tarifes coactives. Aleshores, què es fa en aquests casos? Quan és una taxa i quan és un preu? Doncs senzill. Serà taxa quan ho presti l'administració per organisme autònom o per gestió indiferenciada, que no tingui cap d'allò, i en els altres casos serà una tarifa coactiva, una prestació patrimonial de caràcter públic no tributari. És així de simple. Fixeu-vos que, per tant, aquí s'agafa el que és la teoria de la potestat tarifària, però d'una forma més rebaixada. Per què? Perquè es diu... En aquests casos, com que és tarifa coactiva, no serà taxa, però sí que s'haurà d'aprovar, per tant, no farà falta ordenança fiscal, però sí que s'haurà d'aprovar una ordenança general. Això està a l'article 20.6 de l'article fons de la Llei de Regulació de Rendes Locals. Després, si ens dona temps, ja mirarem a veure... Això sí. Bé. Aquí no s'acaba.
La classe, perdoneu. 9:30. A les 11:30, oi? Sí. Vale, vale, perfecte. Vale, vale. No, és que tampoc no vull. En tot cas, si allà i quart, si vols, ja t'aviso i deixem un marge per fer sí, preguntes. Sí, sí, sí. Sí, vale. Serà bé, serà bo perquè probablement anem aquí. Deixem en marxa. Però bueno, el que sí que vull que deixem clar són aquestes dues coses. És a dir, serà taxa quan es donin algun d'aquests requisits d'obligatorietat en el servei, monopoli o indispensabilitat, i el servei es presti per gestió indiferenciada d'organisme autònom. Cas contrari, que és que l'administració decideixi prestar-lo per crear una societat privada municipal o una empresa pública o decideixi que es formi per gestió directa, que sigui concessionari o contratista, aleshores estarem davant una tarifa quàntica. Vale. Recordeu també que quan es tracta que si és una, que si es presta per una empresa concessionària, doncs ja no formarà part dels, ja no serà un ingrés públic, serà un ingrés privat de la concessionària, seguint cànons més clàssics de la teoria de la potestat tarifària. Per tant, aquí l'Ajuntament l'únic que farà serà aprovar l'ordenança, ja veurem després en quins termes, però ja no haurà de fiscalitzar, no haurà de fiscalitzar-lo com a ingrés. Ja, això és esteu i ja està. Després, ara, l'altre supòsit que hem d'anar és per aquells casos on no hi ha cap nota de la coactivitat, que el servei no és indispensable, que no és de sol·licitud o recepció obligatòria i tampoc hi ha un monopoli. Aleshores, aquí, aquí estarem davant un preu, I aquest preu pot ser un preu públic o un preu privat. Recordeu que si això es presta per una societat, per un organisme autònom, va, anem aquí. Aleshores, si aquest servei es presta per un, per l'administració pública via organisme autònom o gestió diferenciada, aquí es diu que estarem davant un preu públic. Mentre que si es presta per una directament per una societat pública municipal o per una empresa pública o per gestió indirecta, aquí estarem davant un preu privat. Va. Aquesta és, podem dir, la tesi més analitzada. Jo l'únic aquí, l'únic que vull matitzar és una cosa, que l'administració pública, com a tal l'administració pública, pot decidir no ajustar-se al dret públic, sinó fer una activitat de mercat. Imagineu-se per dir alguna cosa. Que un ajuntament tingui una llibreria. Bueno. Clar, aquí he decidit pels llibres i que no creï un organisme, i que, no, i que ho tingui un organisme autònom o allò, que no creï una societat per gestionar-la, que ho gestioni doncs un funcionari de l'Ajuntament. Vostè creu que aquí han de regular els llibres com a preu públic? Per tant, és aquí on alguns autors tenen, jo crec que aquest és allò, que en aquests casos sí que l'administració pot decidir entre optar per establir un preu públic o un preu privat, que és una opció que té l'administració. És a dir, que el fet de que l'administració no creï una societat no necessàriament s'ha d'obligar a obtenir a cobrar un preu públic, sinó que també pot cobrar un preu privat. És una opció. Normalment serà un preu públic quan es tracti d'un autèntic servei públic i serà un preu privat quan es tracti d'una activitat merament de mercat. Aquí també és convenient tenir en compte un tema, que és això. Què succeeix quan l'administració el que fa és decideix que sigui ella la que relacioni directament amb els usuaris? És a dir, un servei de recollida de brossa.
sobre la recollida de brossa, primer hem de pensar, això és coactiu o no? No, que moltes vegades no ho tindrem molt clar, si és coactiu o no. Clar, aquí primerament de dir, és de sol·licitud o recepció obligatòria. Home, doncs normalment la recollida de brossa ho serà, perquè tu no pots dir, doncs, ho utilitzo o no l'utilitzo. I monopolístic també normalment ho serà. Però el cas és que jo crec que és un servei indispensable. Per tant, aquí hi ha tots els elements perquè dius, bueno, això serà el que es cobri aquí, serà coactiu. Aleshores, hem de tenir clar una cosa. Si s'ho presta directament l'administració de gestió indiferenciada d'organisme autònom, serà taxa. Bueno. Ara, si ho presta directament a través d'una de les seves societats o empreses públiques, serà una tarifa coactiva ingrés públic. I si ho presta per un concessionari o un contratista de servei, aleshores, gestió indirecta, serà tarifa coactiva preu privat del contratista, ingrés privat del contratista. Aleshores, si en aquests casos, doncs, bueno, fixeu-vos una cosa, que tenim com a tarifa coactiva, no podrà, com que és un preu privat, no podrà exercir la via de consentiment. Clar, la qüestió es planteja, i què passa si aquí l'administració, si aquí el concessionari li interessa que s'utilitzi la via de consentiment? Bé, ja hem dit que la majoria de doctrina ja entén que això no és possible, que digui, escolti, jo tinc aquest deute amb aquest particular, cobri-me'l vostè per consentiment. No. El que sí que es pot fer és una cosa, això sí que jo crec que és possible, que és que es preveixi que qui sigui el rebuig, qui tingui l'activitat cobratòria, però de començant des de la voluntària, sigui l'administració. Aleshores, digui, escolti, que la societat només es dediqui a prestar el servei, però qui cobri amb voluntària sigui l'administració. Aleshores, en aquest cas, sí que jo crec que seria possible que seria possible la via de consentiment. Després també, ja no vull deixar-me passar aquest d'això sense, a més, un tema que aquí es coneix bastant també l'Isidre, que és que hem presumit que, com ja sigui un servei, serà clar que això és una taxa per servei. Però recordeu que hi ha casos que no està tan clar. Que en ocasions, potser en comptes d'una taxa o una tarifa per servei, un preu per un servei, s'hauria de cobrar per utilització de l'ús públic, de l'ús del domini públic. Creu que la cosa és molt important, la diferència. Perquè amb una taxa, nosaltres sí, amb una taxa o una tarifa, nosaltres sí que hem d'estar al cost del servei. Cost del servei. Però amb l'ús del domini públic, ja no hem d'anar al cost del servei. Hem d'anar a la valoració de l'utilitat derivada de l'ús del domini públic. Això té una explicació històrica molt clara. Fixeu-se que les taxes tradicionalment han de tenir, s'han de quantificar d'alguna manera. No? Aleshores sí que es va dir, doncs què utilitzem? Doncs utilitzem el cost del servei, que és algú que és fàcilment detectable. I a més, com que som tributs, han de tenir un límit màxim de quantificació, doncs tu no pots sobreobtenir més pels límits del servei. Allò sí que es fa una memòria financera i es diu, doncs, bueno, doncs això és, utilitzo tantes persones per servei, tants béns, l'amortització, tant. Però, esclar, jo pregunto una cosa. M'assembla que fos el servei d'expedició de llicències d'utilitzar guards. Quant li costa a l'administració expedir una llicència per un guard? Qui diu un? Aquí. Pues, imagineu-vos, aquí, senzillament, jo demano un guard per aquesta casa, pues, què farà? Un funcionari i dirà, bueno, pues, bueno, un informe de l'arquitecte o de la policia municipal dient a veure si ja es pot donar un guard. L'arquitecte dirà, pues, bueno, aquí sí que no hi ha cap norma que impedeixi que circulin cotxes i la policia local pues, dirà, pues, aquí no veig que hi hagi cap problema perquè hi hagi de perill del trànsit i és un guard. Estem parlant d'un parell d'informes.
quan me podien cobrar? Molt poquet. En canvi, l'utilitat que jo tindria doncs seria molt gran. Aleshores va dir, llavors fem una cosa. Quan es tracta de taxes per utilització del domini públic, es pagarà no pel cost del servei, sinó que es pagarà per el valor que té en el mercat aquesta utilitat. Fixeu-vos també a què s'anomena la taxa d'extracció d'àlits, que és una taxa també... donar-me el permís és molt, no costa res. Ara, el que jo puc establir allà tots els àlits pot valdre molt, no? Doncs val. Doncs és això. Aleshores, fixeu-vos que la quantificació és diferent, no? Jo us diré una cosa per dir a algú. Si vosaltres es diem, en el cas d'una piscina, què ha de pagar? Una taxa per l'ús del servei de piscina o una taxa d'ocupació per l'ús especial que es fa del bé públic, que és la piscina. El mateix diem dels banys, aquells banys públics que hi ha, no? Dels balnearis. Doncs, doncs, aleshores, aquí segur que tinguem dubtes, no? Doncs, aquí us he dit una cosa, que aquí l'únic criteri que hi ha, una, és el legal, que el legislador de vegades decideix quan és una cosa, quan és una altra. Així, per exemple, amb les piscines, si l'article 24 i 23, 23 i 24 de la Llei de Reforç de la Llei de Règim Local, diu quan és una taxa, quan és una taxa per serveis i quan és una taxa per utilització del domini públic. En les piscines ens diu que és per serveis i en els balnearis ens diu que és per l'ús del domini públic. Quan es tracta d'un supòsit que no sé, per exemple, el tracte que també hem mirat aquí, del... Diem, això s'acabó, eh? Amb els estacionaments de la via pública. Quan és estacionar a la via pública, doncs no hi ha cap problema en què és l'utilització del domini públic perquè ho diu la llei. Ara, quan és un pàrquing, aquí la llei no diu res. Aleshores, aquí doncs hem d'anar a altres criteris diferents. Aquí sobre si hi ha un contracte, si hi ha un contracte d'aparcament o no. Bueno, i amb això sí que acabo, si no, no donarà temps, perquè si algú vol fer alguna consulta, o si no, doncs ja especificaré alguns temes que ens han quedat pendents. Vale, d'acord, Joan, doncs moltes gràcies. També mirarem de millorar tots aquests aspectes del tema de la documentació, de veure si la podeu tenir abans de la sessió, perquè inclús doncs, així ja facilita el tema de si algú s'ho va començar a llegir, etc. I ara, doncs, bueno, com sempre, obrim doncs, a qui vulgui fer preguntes. Feu servir l'apartat de preguntes i respostes. No feu servir el xat, sinó doncs, el que és de preguntes i respostes. De moment... Veig que de moment no n'hi ha cap. No sé si veure... A veure. Ara veig que sí que han entrat. A veure, Sònia García. En línia amb el tema de l'ús i ocupació de domini públic, podria valorar com s'hauria de fixar els cànons per les ocupacions marítimes terrestres dels serveis de temporades a les platges? És clar, aquí... Aquí hi ha una cosa afegida, que és un terreny que no és municipal, però... Exacte. No. Exacte. Aquí sí que, això sí que està regulat per la llei de costes, la detecció de... Llavors, aquí, i per tant, estem davant una prestació que seria cedida per l'Estat, però com que és l'administració. Aquí sí que jo, en aquests casos del que són platges, jo el que faria aquí és una valoració de ser possible a partir de la normativa de costes, perquè és que és molt complicat aquí establir quin és, perquè és una taxa d'ocupació com una catedral. No sé si he tingut algun problema d'això enllà de què és aquí, perquè, clar, és que el problema és que no hi ha... No va parlar aquesta noia, oi, aquí? No, en principi no. Clar, és un problema. Bé, en tot cas... A veure, jo suposo que és que diu... És que els ajuntaments fem un pla d'ocupació de les platges, que llavors ja paguem un cànon a l'Estat, via que això gestiona la Generalitat. Llavors, jo entenc que és el que nosaltres després cobrem a les persones que s'utilitzen, què és això?
Això és una taxa. Clar, però llavors, si és una taxa, i potser, no sé, si en cas potser la Sònia ho especifiqui, perquè això ho fem tots, com que a més fem licitació pública, podem cobrar més del que paguem a l'Estat? Perquè ja paguem una taxa a l'Estat per ocupar aquesta zona. Llavors nosaltres això ho cedim a tercers, via fer un concurs, perquè hi ha molta concurrència. Sí. Llavors podem cobrar més del que ens han cobrat? I això ha de ser taxa per ocupació o és per un servei? Bueno, suposo que és això el que li volia dir. Sí, exacte. És el que estàvem dient. Jo crec que aquí, com que és d'ocupació, doncs, bé, hi ha diverses formes de fixar-la, allò se deia. Doncs fins i tot un és el de la utilitat que repen aquí. Doncs aquí el que ha d'haver-hi és un informe que diguin a veure quina utilitat representa aquella persona ocupar aquell terreny. Allò diria, bàsicament seria com si fos, si aquesta persona l'arrendés, si això ho arrendés a algú, que és una autorització, és un arrendament, quin import d'allò. Però aquí necessitem un arquitecte que ho digui. Perquè aquí l'important és que sigui un arquitecte. Lògicament, aquest arquitecte que hauria de posar una, quines són els costos que té l'administració, però sobretot quina és l'utilitat que té per aquella persona. Aquella persona obté molts diners. I el que la llei no vol és que una persona ocupi un terreny i, com que els costos de l'administració són pocs, només se li repercuteixin els costos, sinó que pagui per l'utilitat que ve, que estigui compensada per això. Aquí, en la mateixa persona, diu sí, l'article 84 de la Llei de Costes, però no serveis per usos d'oci, que cada vegada n'hi ha més i no estan previstos i no pots trobar una solució amb la Llei de Costes. Ja, sí, això és raó. Sí, però si t'hi fixes, l'article, crec que és l'article 25, 24, no?, del text refós, sí que et posa quins són els criteris que es poden establir per les taxes de domini públic locals, partint de la Llei de Taxes i Béns Públics. Jo aquí, és que la veritat, és que trobo escandalós que una persona tingui aquí, xinguetes, tingui un negoci en el domini públic de costes i que estiguin pagant 4 euros a un. Jo trobo escandalós. Jo crec que no, jo crec que és perfectament possible. Això sí, mirant de no infringir el que és la normativa de costes, per això és les autoritzacions i tot això, però... Aquí hi ha una altra pregunta, diu, dels caixers automàtics, i dels caixers automàtics, què és això? Sí, aquí hi ha hagut sentències que els han acabat prohibint perquè, esclar, aquí es pagaven, algú se li va córrer, suposo que vol dir perquè estaven al carrer, no? Llavors sí que hi havia una utilització especial. Tot i així, aquí hi ha hagut una jurisprudència variada, no? I algunes sentències les han acceptat que aquelles persones que utilitzaven un carrer. Jo crec que està prevaldint aquesta doctrina última, que el fet d'utilitzar el domini públic del carrer sí que preval sobre allò, però hi ha algunes sentències que diuen el contrari. És d'aquests temes conflictius, perquè hi ha sentències de tota mena. Passa el mateix del que ens passa amb el que abans hem comentat aquí, no? De quina via hi ha que seguir quan hi ha unes factures que estan al calaix, que no hi ha hagut un sistema de contractació adequat. Passa el mateix. Algunes diuen, escolti, és que aquí el que no pot ser que la via de responsabilitat de contractual es converteixi en una via per infringir la Llei de Contractes i, per tant, això s'ha de ser expedient de nul·litat i tot allò. I aquí també, jo soc dels que creu que, a veure, aquí hi ha una utilització especial del domini públic perquè aquella persona utilitza més el domini públic que un altre. Però hi ha sentències que diuen el contrari. No sé com ho veus, passa'm que tu no ho veus així, Isidre. Aquí, en aquesta línia, és que el tema de les platges jo crec que és més complex. Veus, aquí una altra companya que diu, sobre les platges jo crec que es podria cobrar en funció del benefici que s'obtingui, però entenc que és discutible i també és difícil de determinar. I després la mateixa persona d'abans diu que al pensar que els serveis de lloguer no només és guinguetes, sinó caiacs, boies de fondeig, etc. És que el tema, jo crec que majoritàriament s'enfoca com un tema, com si fos més un servei que una ocupació de via pública, el tema de platges, eh? Més com un servei. Jo, clar, jo aquí... I llavors, bueno, fem concurrència i tal, perquè
potser un dels temes és que podem cobrar més per taxa d'ocupació d'allò que ens fa pagar pel mateix concepte de l'Estat? Jo crec que sí. Sí. Jo crec que sí. Jo crec que sí. Fins ara, és que enquestes... Paguem 10 i nosaltres hem dit, i després cobrem 20. Sí. Sí, però és clar, ja que està justificat amb l'utilitat que obté el concessionari, aquella persona que està utilitzant el domini públic de costes. Clar, i això és com es fa, és que és molt difícil, però, bueno, però és, això jo crec que l'única manera és parlar amb l'arquitecte i dir, a veure, quina utilitat creus que obtindria aquesta persona aquí? Clar, aquesta persona que té un bar, bueno, doncs, escolti, doncs agafa un bar de la zona, més o menys, quan podria obtenir? I llavors li cobraríem una taxa en funció d'aquest benefici. Sí. Bueno, és un tema a plantejar, però necessites un... S'ha de justificar. Sí, s'ha de justificar, s'ha de justificar. Eh? Sí. Digue'ns allò, aquí, si mireu la jurisprudència, sempre, quan està justificat, sempre diu que no. Els que anul·les són aquells que no estan justificats. Però si està justificat, diu, bueno, deixa estar. Deixa. Vale. Bueno, em comenta la Susana que, bueno, que si no hi ha molta gent, si algú vol parlar directament, que aixequi la mà i li donaríem veu. Si no, bueno, seguim en el procés de fer les preguntes i respostes i jo les vaig llegint. No sé si n'hi ha cap més. En tot cas, també plantejar, en relació al que has dit tu, que l'avís atractiva una mica dels béns de domini públic, encara que la prestació del servei estigui privatitzada, aquest seria el cas d'allò... Quan l'Ajuntament, el servei de cementiri el presta a través de concessionàries o societats municipals, què passa aquí? Quin seria el concepte, la naturalesa jurídica de les tarifes a cobrar per l'ENS, pel concessionari? Clar, aleshores, clar, aquí estem allò, si es tracta de que prima el bé, com, si estaríem aquí davant una ocupació d'un domini públic o una utilització especial de domini públic, aleshores aquí sí que estaríem davant una taxa, no? Una taxa d'ocupació de manià, no? I sí que ho tindríem bastant. Que fos prestada per un... Sí. Per un operador de naturalesa privada. Exacte. Ja sigui concessionari o societat Exacte. Pública municipal. Exacte. Sí, el que és impressionant per això és que, esclar, que aquí els problemes que vindran seran d'algunes, perquè, esclar, és que la llei aquí no, hi ha temes que no està clar. Per exemple, hi ha una cosa que no acaba de veure clar, usant aquí, és... Fixa-vos una cosa, aquí, en les tarifes aquestes coactives, prestacions especials de caràcter públic, l'import, ens diu la llei, i ho reconegut al Tribunal Constitucional, ve fixat per les clàusules del contracte. Vale. Aleshores, s'ha d'aprovar una ordenança. Bueno, l'ordenança que s'ha de limitar a dir el mateix que diuen les clàusules contractuals. Però llavors, perquè s'ha vist l'ordenança. O les pot modificar. Suposo que s'ha de dir perquè les pot modificar. Aleshores, clar, l'únic que s'haurà de preveure és que sigui com sigui, el que es cobri aguantar l'equilibri financer que surt de les clàusules contractuals. Tant aquí haurà d'haver-hi una memòria econòmica financera que faci això. Però realment no serà fàcil. Creu-me, no serà fàcil. Ho han complicat molt. Ho han complicat molt. Però, per tant, jo crec que aquí, l'Ajuntament haurà de fer aquestes clàusules, o sigui, l'ordenança fiscal haurà de dir, l'ordenança de les tarifes no coactives haurà de ser doncs, copiar literalment el que diu les clàusules contractuals, de problema, o si les vol modificar, jo crec que les pot modificar, però aleshores sí que haurà de tenir en compte de que el resultat de que cobri la remuneració que obtingui el concessionari sigui exactament igual, que no perdi diners, perquè si no li podrà reclamar. Clar, perquè per posar-se aquí, posar-se modificacions i... Va. En tot cas, Isidre, jo dic una cosa, perquè dic que aquest format, insisteixo, és molt còmode, però esclar, té aquesta desavantatge de l'immediatesa, no? Però, bueno, si us sembla bé, podem compensar-ho i si algú té... Perquè és que a mi també és que la relació amb les persones aquí, per mi és el que més m'omple, perquè si ens puc parlar, per exemple, amb aquesta manera de lo que és el que m'estava comentant de les taxes aquestes d'ocupació
de la platja, doncs, bueno, és un tema molt interessant, és que jo, a més a més, també aprenc jo amb així, no? Parlem en així, no? Pues, si us sembla, si algú li té, se li planteja algun tema, pues, que me'l pot escriure, i llavors jo pues, ja li miro i parlem ja de forma més, més immediata. Ara, Tenim una pregunta, una altra. Diu, enteneu possible aprovar una ordenança de prestacions patrimonials on es reguli la forma d'aprovar les quanties en concret, però fent, per exemple, una remissió a que el detall s'aprovarà amb el plec corresponent? Algú ha aprovat... No, no, cuidado, això s'ho ha plantejat algun autor, Aquí ho ha plantejat algun autor, crec que és el de l'Òscar de l'Amo, Galán, aquest ho ha plantejat així, que una de les solucions seria... de fer una ordenança general de totes les prestacions patrimonials de caràcter públic, sabeu com hi ha una ordenança fiscal general? Però sí. Una ordenança general i que aquí es preveiés el que és comú a totes aquestes ordenances, a totes les prestacions patrimonials de caràcter públic i que efectes tributaris digués s'aplicaran les tarifes que estableixen els plecs de condicions, llevat de que hi ha una ordenança específica que es contempli una altra cosa. Llavors, clar, que aleshores algú li ha dit molt bé, però aleshores de què serveix aquesta ordenança? En aquest punt, si es remet el que diu el plec de clàusules i condicions, no? Però, bueno, jo crec que seria, també seria una solució, perquè si els plecs són públics, doncs també podrien servir, no? Vale. A veure, hi ha una persona que es veu que ha aixecat la mà i llavors, si cas, li donaríem... Sembla que és la Sònia, que és la persona que ha intervingut en diversos llocs. Sònia, doncs... tens permís per parlar. Si actives el teu micro, podràs plantejar la teva pregunta oralment. Com que ha estat molt activa, li donem la paraula. Sònia? Hola, bon dia. Hola. No, ha sigut un error, disculpeu, que va malament. Disculpeu. No hi ha res, disculpeu. Tenies una última... Bueno, doncs... Veig que havia fet una última consulta, però bueno, doncs passem. L'Elisabet Obiols diu, en aquest cas, de les tarifes que fixa l'administració, que han de constar les clàusules de contracte, seria possible establir unes tarifes variables en funció del cost dels diferents serveis que es prestin durant l'execució? Una mica... Sí, no. Aquí fixeu-vos que la llei de contractes el que estableix que... fins i tot que parla de la relació que hi ha entre l'administració i el contratista. Aquest sí que ha d'ajustar el pagar-li d'acord s'estableix el contratista. Llavors sí que les tarifes, bueno, doncs, aleshores la modificació que hi ha de l'apartat 26, de l'apartat 6 de l'article 20 del text reforç de la llei de regulació de rendes locals, el que diu, doncs, mira, les tarifes les regula vostè, l'Ajuntament, amb una ordenança. Per tant, li dona llibertat de que aquestes tarifes, el que ha de cobrar el contratista dels particulars, li dona la llibertat. Per tant, aquí l'administració pot dir, escolta, mira, vam quedar que tu per cada servei que facis cobraràs 20. Per cada litogràfica, que per cada litogràfica cobraràs 10. Bé, doncs jo et dic, doncs en els que estan jubilats els hi cobres 8. Després veurem com compensem aquests dos. I els que resulta que els que tenen un consum d'aigua superior a tants litros, els hi cobres 12. O sigui que aquí l'Ajuntament sí que és on té tot aquest marge de fer-ho. Pot pujar, pot baixar, pot obligar el contractista a cobrar de més o de menys. Perquè és la relació que hi ha amb l'administrat. Per tant, aquí sí que pot establir fins i tot exempcions, bonificacions, com pot dir el contractista. Doncs mira, doncs aquest any no vull que cobris res a ningú, t'ho pagaré jo. Bueno, doncs està. Bueno, em sembla que no hi ha cap més pregunta, ja que ja estem al límit d'això. No sé si hi ha alguna cosa que vulguis... Pues simplement pues això, que si algú està interessat en algun tema concret, fins i tot de forma més tranquil·la que així, doncs com ho escrigui, i, bueno, ja ho comentem i estic molt content d'haver pogut participar. Llàstima que dic jo, a mi aquests formats, a mi personalment, no m'acaben de satisfer. No m'acaben de satisfer massa. Jo crec que la presencialitat aquí a mi m'omple molt més. M'agrada que és molt còmode, però... Sí,
No, la idea és que el seminari segueixi, que pugui ser presencial, a veure si a la pròxima sessió ja ho podem fer. Ja estem, no m'ha tocat a mi. Sí, a veure, és un avantatge que la gent que està lluny doncs, no s'ha desplaçat a Barcelona, però ah, sí. És un desavantatge des del punt de vista pedagog que parlem a la paret i no sabem doncs, si la cosa doncs, funciona o no, no? En tot cas, doncs, bueno, agrair-te la teva participació, Joan. Aquest article que dius que relacionat amb sí, l'objecte de la ponència... Les escombraries. Allò, si de cas, doncs, bueno, si és possible, me'l fas arribar i ho compartiria aquí amb els companys perquè doncs, creem una mica aquest fòrum de debat i de compartir coneixement en l'àmbit de contractació o temes col·laterals com les tarifes, que també té els seus dubtes, problemes i que cal esbrinar. No? Abans de començar la segona ponència d'avui, una informació de servei el proper dia, amb la sessió del 25 de maig, hem reprogramat una de les dues ponències que teníem prevista. En principi, la senyora Neus Colet tenia que parlar del règim dels contactes reservats als centres especials, i ho canviaríem, que seria la mateixa ponent, la senyora Neus Colet, directora de contractació de la Generalitat de Catalunya, però ens parlaria de la revisió extraordinària dels contractes d'obres derivats del Real Decret doncs, el 3/2022 i 6/2022, que a més vindrà ell i un tècnic de la Direcció General i faran doncs, també com es calcula doncs, aquestes revisions extraordinàries dels contractes d'obres. D'acord. En relació al tema de documentació, ja hem dit que això ho milloraríem i em sap greu que també quan jo feia la meva explicació no tinguéssiu el document, com va ser el primer dia, i llavors potser heu anat una mica més despistats, ja ho mirem de subsanar i millorar. Doncs comencem la segona ponència d'avui, que va a càrrec del senyor Miguel Benito López. Ell és el director de Coordinació de Contractació Administrativa de l'Ajuntament de Barcelona. És una persona que s'ha format a nivell jurídic, doncs, que ha desenvolupat diferents responsabilitats en àmbit de jurídic dintre del propi Ajuntament de Barcelona. També va ser cap de serveis de contractació i patrimoni de l'Ajuntament de l'Hospitalet i després doncs, ha retornat a l'Ajuntament de Barcelona, on fa doncs, de director de coordinació de contractació administrativa de l'Ajuntament. I li hem encarregat doncs, que ens parli del tema que a vegades doncs, no és senzill, de contractes de patrocini, naturalesa, característiques i diferències amb altres figures afins. Doncs, Miquel, quan tu vulguis, endavant. Sí, bon dia. Se sent bé? Sí? Vale. En primer de tot, gràcies per convidar-me, Isidre, en aquest seminari. Bé, doncs intentaré ser una mica esquemàtic, una mica, perquè és una, hi ha molta matèria sobre això, perquè, clar, sempre el patrocini s'acostuma a vegades a confondre o ja no dic si de forma expressa o de forma accidental amb altres figures similars, sobretot quan és l'administració la que vol, en certa manera, col·laborar no?, amb alguna iniciativa o a vegades també portar a terme alguna activitat concreta. No? I aquest és una mica el problema que es genera, perquè a vegades aquestes discussions de com es vol articular aquesta, entre cometes, col·laboració, no s'articulen des d'un de vista jurídic, sinó a vegades des d'un de vista, potser, d'una reunió de treball amb una entitat o amb un tercer, que és el que acostuma no, a oferir el producte, en aquest cas, a l'administració. Una mica també perquè tenir clar això d'on ve i perquè sempre jo crec que val la pena tenir noció d'on venim. Això ve una mica també ja fa temps amb els romans de la seva figura del patronus. No? El patronus apareix com un element una mica pacificador de les revoltes que hi ha a Roma. Hi ha ciutadans que formalment són igualment lliures i amb plens drets, però a la pràctica uns són molt pobres i altres són molt rics. La forma que té els romans, com sempre, d'aquesta forma que tenen ser tan pràctics a vegades i tan freds no?, en resoldre els problemes, és que otorguen la categoria de patronus i clients de tal manera que el patró el que pot fer és intentar sufragar o ajudar a persones que jurídicament són igual de lliures que ell, però en una situació més econòmicament més pobra, per tal que aquestes persones puguin anar progressant en la seva vida diària i puguin
a la pràctica desenvolupar el seu estatus com tindria, per exemple, el patronus. I això també comporta que, evidentment, hi ha una relació, lògicament, de fidelitat, no? Aquestes menes de clientelisme, no? Mai millor ben dit, entre el patró i tot allò que aquesta persona va pagant, no? amb aquests clients, que poden ser famílies, que després a la llarga compartiran també ritus religiosos, fins i tot cerimònies, etc. Comporta també una xarxa de lleialtats i, evidentment, de faccions que a la llarga aniran millorant la posició del patró per tal d'arribar, doncs, bueno, a la seva carrera política, a la carrera de l'exèrcit, etc, etc. I això és una mica el que ha passat o ha perviscut una mica a la figura que tenim actualment. També és veritat que a nivell anglosaxó, per exemple, també es parla a vegades d'espònsor, però l'espònsor, si fem la traducció literal al llatí, l'espònsor és més aviat un garant, és com una mena de balista. Però a data d'avui podem entendre que, tant quan parlem de patrocinadors com d'espònsors, la figura és similar. O sigui, tothom avui dia el consideren com sinònimes. Bé, i quines són aquestes formes, a vegades, de col·laboració, entre cometes sempre dic col·laboració institucional, que ens ofereixen o l'ordenament o a les quals arriba l'administració a participar? Perquè en totes elles sempre hi ha un element comú, no? Sempre hi ha una activitat concreta que acostuma a presentar aquest tercer, en la qual és interessant per l'administració portar-la a terme, ja sigui per la seva notorietat, per la seva implicació, a lo millor, i per alguna cosa que diríem més endavant, que és aquest esperat retorn, no? Què li retorna o quin guany obté aquella institució, aquella administració, el fet de col·laborar en algun esdeveniment d'un tercer. Bé, en principi, les figures que l'ordenament ens preveu o permetem és les bàsiques dels serveis, no? Podem contractar un servei d'espectacles, d'espartiment d'aquests, no?, que apareixen en la norma. Per exemple, podem contractar una cursa d'una marató, una cursa de motociclisme, qualsevol cosa d'aquestes. O també podem fer una altra cosa semblant, que seria un contracte de patrocini. També podem fer, és otorgar una subvenció, i també podríem fer un conveni de col·laboració. Altrament, també, si fos a l'inrevés, que és l'administració la que executa o vol fer una activitat concreta, podria rebre també patrocini. Perdona. Sí. Jo et sento bé, però diuen que et sents, sí, una mica fluixet. Però mira, si tu em sents bé, vol dir que els seus altaveus estan baixos. No. Jo bé, també. Bé, doncs a veure si... Vale. D'acord, perdoneu, eh? Bé, com us deia, aquestes figures són bàsicament això, el contracte de serveis, el contracte de patrocini, el mecenatge, la subvenció i el conveni de col·laboració, ara així, estrictament parlant. Ja sabeu que el conveni de col·laboració, que històricament les administracions públiques ha actuat com una mena de calaix de sastre, realment s'han passat per autèntics figures jurídiques d'altra mena, convenis de col·laboració, quan a la pràctica realment l'únic que hi havia allà, i si em permeteu la frase tonta, és que el Paganini era l'administració i no hi havia gaire col·laboració més que simplement el fet de traspassar diners de l'administració a favor d'aquest tercer. Com dic, en la gran majoria de casos existeix aquesta activitat, que pot ser una finalitat cultural, esportiva, social, fins i tot sanitària, que aquest projecte rep aquest finançament d'una administració i que en tots els casos constarà amb més o menys detall la referència de què aporta el finançament i també del que realitza materialment l'activitat. Però ja veurem també que aquest, sobretot aquest tret, no, de la notorietat del que realitza el finançament, en el cas de l'administració pública, també és un element que s'ha de considerar determinant per veure si estem en l'àmbit de la contractació pura i dura o en l'àmbit també del foment d'activitats de tercers, que això seria més aviat a l'àmbit de la subvenció. Ja sabem que l'administració, si vol fer un esdeveniment o vol executar un esdeveniment, només té dues maneres de fer-ho. O bé ho fa amb els seus mitjans propis, no?, amb personalitat o sense personalitat jurídica, però amb recursos propis, també humans, econòmics, etc., o bé amb la col·laboració d'una empresa, és a dir, amb els procediments ordinaris de contractació o habituals que coneixem de contractar un tercer. Això és quan parlem aquí de que la responsabilitat d'aquell esdeveniment que està, en certa manera, titularitzant o de la titularitat de l'administració recau exclusivament en l'administració. És a dir, l'empresa és simplement un col·laborador
diguem-lo així, parlar malament com a col·laborador, sinó és simplement un contractista. És a dir, el contractem per executar una prestació concreta, però qui respon sobre la viabilitat d'aquell projecte concret, sobre la seva acceptació o no al públic en general, a la ciutadania, és l'administració. Això també té a veure una mica amb el tema aquell de traslació del risc operacional, etc. Aquí qui està suportant el risc operacional, més enllà de risc i ventura de l'oferta concreta, que això és un altre tema, però qui està suportant el risc operacional sobre un esdeveniment concret del qual ella és titular i del qual ella està executant és la mateixa administració. I això és molt diferent, evidentment, a quan l'administració actua com a una mena de fomentador d'iniciatives, que això estaria més aviat en l'àmbit de les subvencions. Les subvencions, la particularitat que té per l'administració pública és que nosaltres ens adherim a la iniciativa d'un particular. És el particular el que ha dissenyat o ideat aquell projecte o iniciativa en la qual nosaltres simplement ens adherim i, com que veiem que és una utilitat d'interès general i que veiem que les finalitats d'aquella activitat són paral·leles o comuns a la nostra que tenim com a administració pública i compartim finalitats concretes, ens adherim i, per tant, financem aquell projecte d'acord amb la llei de subvencions, amb els procediments ja siguin ordinaris o de caràcter excepcional, amb adjudicació, otorgament directe, etc etc. Però ja sotmès a la normativa de subvencions i, per tant, la titularitat, i això és important, la titularitat del projecte, la responsabilitat del projecte és exclusivament del tercer o particular al qual subvencionem. La norma de subvencions, a més, va crear una mica de lío, si em permeteu una mica, perquè permetia la formalització d'aquestes subvencions mitjançant els convenis. Bueno, i de fet ho permet. Però hem de ser conscients també que quan la norma diu que es formalitzarà mitjançant convenis l'otorgament de subvencions, s'ha de dir que aquesta literalitat de col·laboració no és tan qual jurídica com la que està prevista a la llei 40-2015. És a dir, el normal o habitual és que totes les subvencions s'otorguen amb un règim d'unes bases prèviament aprovades i una convocatòria concreta. Essent només la que sigui otorgament directe la causa excepcional. Què passa quan otorguem una subvenció de forma directa i evidentment no hi ha unes bases i no hi ha uns requisits claríssims de com s'ha de presentar la justificació, quin és el termini, etc etc. Tot això s'ha de contemplar d'alguna manera i això és el que ve, en certa manera, a suplir el conveni. És a dir, el conveni ve a suplir el contingut d'unes bases que no hi són, perquè la forma d'atorgar la subvenció de forma directa no l'ha contemplat. Si fem un conveni amb unes bases, que hi ha unes subvencions ja aprovades amb unes bases, el que únic que pot fer aquest conveni es passaria una mica com a matèria de contractació. És rep, en certa manera, és adherir-nos o precisar encara més aquelles clàusules que estan previstes al ple de previsions tècniques o al ple de clàusules administratives. Però en cap manera podrà innovar aquest conveni el que està previst en les bases i la convocatòria. Per tant, aquest tema també a vegades ha originat una mica també de confusió. Centrat una mica el tema és que les subvencions que s'atorguen directament per força han de contemplar o bé un conveni que recull tots aquests ítems, no? Relatius a la justificació, al termini per poder reformular el projecte si escau, terminis també de modificacions del projecte, etc. Quina és la forma de com es justificarà aquella subvenció, si hi haurà auditoria o no hi haurà auditoria, tots aquests detalls s'han de contemplar o bé en la resolució d'adjudicació d'atorgament o bé en el conveni que es formalitzi a tal efecte. Bé, el tema també de que una subvenció comporta també el suport de l'administració té també un desavantatge, perquè no tot serà tan fàcil. Un moment. Hi ha un tema no menor i que moltes vegades ha passat desapercebut o s'ha intentat esquivar, i és que la normativa de subvencions té un principi molt clar, i és que ningú pot intentar patrimonialitzar o integrar al seu patrimoni els beneficis que li genera una subvenció. Dit d'una altra manera, la llei 38-2003 preveu, com a principi general, que els ingressos mai poden ser superiors a les despeses. I en el cas que així pugui passar, perquè podria passar aquest cas, s'ha de reintegrar o bé tota la subvenció o la seva part, de tal manera que al final s'equilibri, és a dir, que les despeses, de certa manera, siguin iguals als ingressos. I això és una cosa que durant temps ha estat també... I, de fet,
esperem algun dia que la Junta Consultiva de Subvenciones, igual que la de contractació, algun dia ja pugui caminar, no?, i pugui començar a dictar, no?, més aviat, com fa la Junta Consultiva de Contractació, doctrina en aquest sentit. Perquè això comporta molts problemes, sobretot aquests productes o iniciatives que poden arribar al nostre ajuntament. Perquè, evidentment, quan alguna persona organitza una cursa, per dir-ho d'una manera, o un esdeveniment esportiu en el qual reclama, no?, que l'Ajuntament li subvencioni, en certa manera, li hem de fer l'advertiment que quan justifiqui o presenta la justificació d'aquesta subvenció, ha de presentar la justificació de tots els ingressos i totes les despeses, no només de la part relativa a la que subvencionem, sinó de tot el que estem, el que comporta d'ingressos i despeses d'aquell projecte. I, per tant, si del compte final resulta que ha obtingut més ingressos que despeses, i com a ingressos, evidentment, compta també la subvenció que hagi pogut obtenir nostra o d'altres administracions, caldrà adoptar les formes de reintegrament que pertoqui. Això també és veritat que en alguns casos, i d'aquí també una mica la idea que el legislador té de la subvenció, és que la subvenció no és una mena de crèdit bancari per permetre iniciatives per lucrar-se, o sigui, no és per aforrar-se. Aquest és el tema. O sigui, són iniciatives d'interès general, en el qual les administracions comparteixen les finalitats i objectius, però evidentment no a cost de que algú patrimonialitzi tots aquests ingressos que li puguin generar un extra, no?, d'una subvenció. I això és molt important perquè dic que això també decanta moltes vegades que alguns tribunals hagin dit que això no és una subvenció, s'està orientant més a un contracte de patrocini quan realment s'ha buscat la fórmula, no?, una mica tortidera de buscar la subvenció per evitar, no?, les formes d'adjudicació normals d'aquests procediments de contractació que també li són aplicables. Una altra figura, que aquesta ja no és tan pròpia de quan nosaltres ens involucrem en algun esdeveniment, sinó que és al revés. Nosaltres estem desenvolupant una activitat pròpia nostra, com podria ser les festes majors o imaginem que obrim un teatre, seria la pròpia del mecenatge, no? Històricament, com la persona que lliurement i de forma espontània realitza una donació a favor de l'administració pel bé comú. Aquesta seria la fórmula normal, no?, i històrica que sempre s'ha recordat. Aquesta es regula a la llei 49/2002, de 23 de desembre, i preveu també la possibilitat de que, per llei general de pressupostos, estableixin alguns esdeveniments que tindran també un règim tributari favorable sempre quan la gent faci aportacions a aquests esdeveniments. Aquesta és la gràcia de la llei de mecenatge, és a dir, intentar d'alguna manera captivar, no?, a les iniciatives privades o millor dit, al patrimoni privat perquè col·labori iniciatives de l'administració en benefici de tothom. I aquí l'element detall també, i que a vegades també es confon amb el patrocini, és el grau, no?, de menció que hem de fer. És a dir, una donació de forma altruista, i que puc fer, per exemple, jo podria fer una donació, doncs imaginem, a l'Escola d'Administració Pública, de, no sé, ara imaginem uns terrenys perquè puguin fer un nou edifici i tal. Això tindria la condonació de mecenatge i, per tant, jo, el que obliga la norma és simplement fer una menció a què ha fet la donació. I, per tant, imaginem que en el cas aquest de l'edifici doncs, figuraria doncs, el nom del mecenes. No? Aquest edifici ha estat possible gràcies a la donació dels terrenys, etc. Clar, això, aquesta menció simplement i escueta, no és una activitat de publicitat a l'exterior. És a dir, no té cap finalitat més que de reconeixement simplement front tercers d'un acte de generositat. Però no és el mateix fer això que jo digués a l'administració pública que canvi de la donació d'aquests terrenys, voldria que figurés el meu nom en tota la publicació que fan, en els triptis que desenvolupen, en els logos, per exemple, que apareixen en aquesta pantalla, etc. Això seria més aviat una activitat ja de publicitat, perquè jo ja no he fet aquesta donació d'una forma altruista i generosa, sinó que l'estic fent amb una clara intenció. I aquí enllacem el tema de la causa dels contractes. I en el patrocini això és molt important. Per què s'arriba al patrocini? Perquè hi ha la voluntat clara i concreta de que qui fa l'aportació econòmica vol que realment el patrocinat col·labori en la seva publicitat i, per tant, que desenvolupi també accions de publicitat al seu favor. I compte perquè no és, el patrocinat no és una persona que sigui experta en publicitat, és simplement una persona que desenvolupa la seva activitat rutinària
dit d'una altra manera, o dintre del seu àmbit normal de professionalitat o de notorietat, en la qual comporta afegir el nom i el logotip del patrocinador. I, per tant, allà on va, tothom el pot associar. És important també associar, i això una mica, tornem una mica a l'origen, de que hi ha una fidelitat també entre el patrocinador i el patrocinat. És a dir, a diferència de la subvenció i del mecenatge, per exemple, la relació entre patrocinat i patrocinador és de lleialtat. És a dir, tothom espera un comportament concret del patrocinador i del patrocinat. No és simplement una aportació econòmica per a veure si te'n surts amb el teu projecte. No, no, és que volem activitats concretes que han d'estar degudament detallades i concretades en el contracte. I això és un element també molt definidor pel qual la jurisprudència i la doctrina l'acaba decantant o bé cap a un contracte de patrocini o bé també cap a la part que hem parlat de subvenció. Sense perjudici del que us he parlat abans del tema també que passa en com es formalitza aquest otorgament. Una cosa és un patrocini que podem fer com a administració, per exemple, al club del vostre municipi, i això es generarà no com una transferència de diners, sinó com una autèntica factura d'un servei de patrocini amb el seu IVA corresponent. I una altra cosa és una subvenció que, evidentment, ja sabeu que va simplement amb una aportació concreta, etc etc, i que l'únic que se li demana al subvencionat és la contraprestació de incloure el logo, però no efectes de publicitat exterior com se li demana en el patrocinador, de patrocinat. És a dir, simplement com a menció molt semblant al que faríem amb un mecenatge. És a dir, no amb una clara intenció de donar a conèixer a tothom una activitat concreta, de com a activitat publicitària, sinó simplement d'incorporar, com ara ens passa en totes les subvencions que rebem, d'incorporar el logo. Però no en tota l'activitat que fa l'Ajuntament incorporem un logo, per exemple, del Next Generation o de la Generalitat de Catalunya, només en aquella activitat concreta que ens ha estat objecte de subvenció. Per això és important, no?, destacar aquesta causa del contracte de patrocini com a element clar, no? Per què es reben diners i quines són les obligacions que té el patrocinat. I això es decantarà sobretot en el disseny d'aquest contracte, o sigui, quines previsions contemplem i com volem que aquella publicitat a favor nostre, o quan nosaltres compartim, que a vegades també podem ser administració patrocinada, hem de fer respecte al que aporta els diners. Una altra cosa també important és que el mecenatge queda exclusivament contemplat quan és l'administració la que rep aquella donació. Evidentment, a diferència del contracte de patrocini, que podem actuar en els dos sentits, tant com a patrocinada com a patrocinador, en el mecenatge no és possible que l'administració faci de mecenes a favor d'un tercer. Per això està la figura pròpia de la subvenció, amb tot el règim jurídic que li pertoca a la subvenció. En els documents que us he aportat, he intentat també fer referències a algunes sentències, a algunes resolucions, a alguns tribunals, en què van una mica tancant, no?, i van concretant cada aspecte d'aquests que us estic una mica esmentant en aquest sentit. Els convenis de col·laboració, que sempre havien dit que era, ui, això el Joan Pagès segur que li sona també una mena de calaix de sastre, perquè la llei 3092 tampoc ajudava gaire. I és veritat que també, diguem-lo d'una altra manera, quan les administracions no hem trobat alguna forma d'encabir-ho, perquè tampoc teníem clar cap a quina forma de decantar-se, al final s'havien transformat en uns convenis de col·laboració a l'uso per qualsevol cosa. Clar, actualment, amb la llei 40-2015 i sobretot també els treballs que van fer en aquest sentit, les esmenes que van presentar al Tribunal de Cuentes o, vol dir, recomanacions al legislador, podem dir, almenys a nivell intern nostre, que només entrem com a col·laboració aquells projectes en els quals la titularitat és compartida. És a dir, l'administració pot col·laborar amb un tercer en l'elaboració d'un projecte, però aquesta col·laboració ha de ser real i efectiva. I, per tant, la col·laboració comporta que la titularitat del projecte és compartida, ningú es pot apropiar aquell projecte, i que les responsabilitats són compartides. I això comporta també que el finançament o, per dir-ho d'una manera, la dotació de recursos econòmics i personals per executar aquell projecte conjunt van a càrrec de cadascuna de les parts. És a dir, l'administració adoptarà, doncs, els seus recursos econòmics o humans que desitgi i destinarà allà, vale? Treballaran per el projecte comú, i l'altra part, el tercer, també
destinarà part dels seus recursos i humans o tècnics econòmics en l'execució conjunta d'aquest projecte. I això implica que no pot haver-hi una transferència econòmica simplement que surti de l'administració a favor del tercer sota l'empara de que anem a fer un projecte comú. Això, com veieu, s'assembla més, no, a la subvenció, per el que parlàvem abans. També alguns diuen que, lògicament, que si està més dintre de l'òrbita de la llei de contractes, dels contractes tipificats, i que hi ha una certa onerositat, perquè estem esperant, no, un comportament concret del tercer al qual li hem fet l'aportació econòmica, doncs estarem dins de l'òrbita ja dels contractes. No? I això té certa raó. És a dir, si és una col·laboració, és una col·laboració stricto sensu. I en això també la llei 40-2015, per sort, ha vingut una mica a tancar, no, aquest garbuix que hi havia en relació a la figura del conveni. També la llei 38-2003 també ho ha acabat d'acotar. I, per tant, jo, a data d'avui, sembla molt difícil que ens sortim de l'article 49 d'aquesta llei 40-2015. Per tant, s'intentin fer passar per convenis de col·laboració quan realment o bé són contractes de servei pur i duro o bé són contractes de patrocini. Una mica aquesta és la distinció a grans trets. Trobareu més detallada en el document que us hem fet arribar. Però, centrat ja i identificat clarament que quan estem davant d'un contracte de patrocini, ara cal veure quina és la normativa que s'hi aplica als contractes de patrocini. I la pregunta també és que si es pot, com a administració, rebre patrocinis de qualsevol cosa o, a l'inversa, nosaltres podem fer patrocinadors de qualsevol esdeveniment, cosa o activitat. I per això és necessari també acudir una mica a les fonts del dret de la publicitat. Per sort, per nosaltres en general, l'àmbit normatiu del nostre estat i autonòmic és breu. Però bueno, hem de tenir en compte que les fonts del dret de publicitat comencen amb el dret comunitari, i això vol dir que la directiva 84/450 va obligar els estats membres a transposar la directiva en matèria de publicitat, perquè la publicitat, lògicament, de productes i mercaderies, béns i serveis, va vinculada a la lliure llibertat de béns i serveis com a principi capital de la Unió Europea. I, per tant, lògicament, la Unió Europea té competència, per dir-ho d'alguna manera, en aquest àmbit concret per garantir realment aquesta competència efectiva i aquesta lliure circulació de béns i serveis. L'altre element a tenir en compte seria també l'àmbit constitucional, no? La nostra normativa, màxima norma, preveu que la publicitat és un dret vinculat a la llibertat d'expressió i al dret a la informació, però no comparteix, lògicament, la noció de dret fonamental. I actualment no es pot incloure la publicitat com una infestació d'aquests drets. Per això també és veritat que la llei de publicitat no és una llei orgànica, sinó que és una llei ordinària. També és veritat que, més enllà de la llei de la Constitució, tenim la normativa de publicitat, afecta altres àmbits dels que he dit. També afecta, per exemple, a la protecció dels menors, per exemple, o també a la competència deslleial o la llibertat d'empresa, etc. Arribaríem ja a l'àmbit de la llei, i aquí tenim la llei 34-98, 12 de novembre, que és la general publicitat general, és a dir, la norma de dret privat que aplicaríem per establir aquests contractes de patrocini, però en l'àmbit de les institucions hi ha dues normes que bé, una és la llei 29-2005, que és relativa a la publicitat institucional que realitza l'administració de la Generalitat de l'Estat i els seus ens vinculats, que no és d'aplicació a nosaltres en l'àmbit de la comunitat autònoma, però sí que en alguns casos la serveix una mica com a fil conductor o fil interpretatiu. I això hi ha algunes sentències de les que us he passat que agafa una mica per aquest camí. I en l'àmbit autonòmic, que és l'important, tindríem la llei 18-2000, de 29 de desembre, de publicitat institucional de la Generalitat de Catalunya, que també és aplicable als ens locals. I tot això, evidentment, sense perjudici d'altres normes que poden actuar com a garants i límits a la publicitat, com poden ser la defensa dels consumidors i usuaris, la relativa a la competència deslleial, la de protecció del menor i, fins i tot, el Codi Penal. El reglament, i actualment no disposem un reglament que desenvolupin aquestes normes, llevat a reglaments que puguin ser una mica agafats una mica de forma transversal, com pot ser el reglament de l'etiquetatge, però que en aquest cas no ens afecta tant. Per tant, podem dir que en l'àmbit de la publicitat, les lleis que haurem de, en certa manera, consultar són aquestes tres lleis. La llei 34-1988, la llei 18-2000
de publicitat institucional de Catalunya i la llei 29/2005 de publicitat també institucional per a l'àmbit de l'Estat, que només ens serveix com a grans principis. Per sort, totes aquestes normes són poc extenses, són molt curtes. La llei 34 està formada només per 22 articles, la llei 18/2000 està formada simplement per 8 articles, tot i que hi ha alguns articles que, com ara comentarem, que són una mica llargs, però en principi són lleis que són, han tingut poc recorregut. I això també, val a dir, que també és una crítica. És a dir, quan el legislador a vegades es passa, com ens passa amb la llei de contractes, que tenim una norma molt densa, és veritat que és dens de, és complicada a vegades de fer treballar o de fer anar, però ens dona més seguretat jurídica. O almenys ho intenta donar més seguretat jurídica. Per contra, quan són lleis curtes com aquestes o de poc recorregut, la incertesa a vegades es pot generar és més àmplia. La pregunta també que ens hem de fer és si l'administració, a diferència dels particulars, pot fer qualsevol cosa o només pot fer allò que la norma li preveu actuar i en el grau que la norma li permet actuar. És a dir, el principi bàsic no d'autolimitació dels poders, i en aquest cas de l'administració, funciona a l'inrevés de del particular. Nosaltres, com a administració, només podem actuar quan la llei expressament ens permet actuar i amb el grau o rigor que la llei ens permet actuar, o amb la intensitat, si voleu dir-li, d'aquesta manera. I, per tant, a priori, entenem que hem d'aplicar la llei de publicitat institucional catalana. I això ens comportarà que hem d'aplicar doncs, tots els seus principis i, sobretot, hem d'aplicar les finalitats que té aquesta llei. No? En principi, hem de dir que la llei de publicitat catalana comporta uns valors que són els que permetin consolidar la democràcia, el benestar social, la salut, la prevenció i la seguretat. I aquest article 3, crec recordar, és el que preveu tots aquests principis, com promoure la defensa de la democràcia, els valors de la societat, com el benestar social, la cultura, la pau, la solidaritat o la salut, informar sobre drets i obligacions dels ciutadans o grups de ciutadans, informar sobre l'assistència de les entitats i les institucions públiques, promoure qualsevol altre missatge en l'àmbit de les competències d'objecte social de l'entitat, societat o persona jurídica o pública, la publicitat institucional prové de l'administració i, per tant, està inherent al servei de tots els ciutadans, la publicitat institucional ha de constituir un instrument útil pel desenvolupament global i ja pels drets de les persones, la publicitat institucional, a més de ser explicativa de l'institució en el marc global, ha de difondre missatges que contribueixen a implicar els ciutadans i ciutadanes en el procés de construcció d'una societat avançada, bueno, etcètera, etcètera, des del punt de vista progrés social i econòmic, i de la seva consciència cívica. Per tant, ja veiem que no, a priori no sembla que puguem patrocinar o fer publicitat, millor dit, institucional de qualsevol cosa. Per altra banda, l'article 4 d'aquesta norma, un article llarg, preveu tots els principis. I aquests principis també impacten de forma clara en el nostre dia a dia d'aquests contractes de patrocini i de publicitat en general. I, per tant, no es pot fer la utilització no partidista de la publicitat institucional, o sigui, no es pot vincular-la tampoc a uns colors determinats o a unes conductes concretes, ha de ser clarament identificable, ha de respectar la legalitat i l'ordenament constitucional, la publicitat institucional ha de respectar la legalitat vigent i de manera especial els valors, drets i principis que inspiren l'ordenament constitucional, ha de ser veraç, el to i el nivell dels missatges, els missatges que es facin servir en publicitat han de ser fàcilment comprensibles per al nivell mitjà del públic al qual van dirigits. No ha d'incitar la violència o les actituds incíviques ni l'explotació de la por. No hem d'incitar directament o indirectament a la violència. Ha de garantir els drets de la personalitat. La publicitat ha de respectar els drets a l'honor, a la intimitat i a la proimatge. No ha de tenir tampoc aspectes allò que puguin vincular-se a actituds racistes o xenòfobes. Els testimonis, per exemple, han de ser veraços o, i si no són amb caràcter de veracitat, s'ha de dir expressament que és una recreació o una dramatització. Si contenen dades tècniques, han de ser dades reals i rellevants que puguin ser fàcilment verificables. Tampoc es permet la denigració de forma implícita o explícitament a altres institucions, empreses o persones. Ha de garantir, en tot cas, la protecció dels nens i adolescents. Ha de garantir també que no hi hagi competència deslleial, etcètera, etcètera. Bé, l'article 4, realment, com a gran principi, és un article dins que val la pena llegir-lo amb atenció perquè sí que ens situa també no només en el contracte del patrocini, sinó en general la nostra activitat
com a publicitat institucional quan els nostres companys del Departament de Comunicació puguin, en certa manera, presentar-nos una proposta. Bé, tot això ens generarà la incògnita si, per exemple, trobéssim que l'Ajuntament voldria patrocinar un esdeveniment que organitza, per exemple, doncs una casa d'apostes, no? D'aquestes que estan a internet. Podria, en certa manera, participar en un esdeveniment en el qual hi ha un patrocinador que se supera de llarg tots aquests principis o no podem participar? Jo crec que la nostra resposta és que no podem participar. És a dir, els altres, els membres, per dir-ho manera, dels patrocinadors o opcions de patrocini nostres han de ser coherents amb aquests principis. I, per tant, no podem contradir aquests principis d'una forma ni implícita ni explícita. És a dir, no pel fet de no fer publicitat amb ells, sinó tampoc col·laborar com a patrocinadors. Aquesta és la meva opinió. Perquè no deixem de ser administració pública i, per tant, se suposa que hem de tenir un cert rigor, no? de neutralitat i, sobretot, de compliment normatiu. També hem de dir que els contractes de difusió publicitària que es regula, curiosament, la llei de publicitat institucional de Catalunya, es remet en general a la llei de contractar el sector públic. Però compte, perquè l'article que indica, que és l'article 1, que diu que serà objecte d'aquesta llei, no? El contracte de publicitat, difusió publicitària, creació publicitària i patrocini, no té una coherència després amb l'article 5. Perquè l'article 5 d'aquesta mateixa llei que remet a la llei de contractes per adjudicar tots aquests contractes no diu tots, sinó només diu els primers i el de patrocini queda exclusament fora. Si quedes fora, doncs, al principi podríem intentar entendre que no li seria d'aplicació la llei de contractes al sector públic quan es va redactar aquella norma. Però ja veurem que la doctrina majoritària és que, evidentment, com a contracte privat, com qualsevol altre contracte privat que fa l'administració pública, en principi, li resulta d'aplicació tots els procediments de preparació i adjudicació de la normativa de la llei de contractes. Una altra cosa també important és que els tribunals acostumen a declarar les coses per realment o considerar-les pel que realment són i no pel nom que reben per part nostra. És a dir, per molt que nosaltres indiquem que es tracta d'un conveni, el que farà el tribunal en el cas d'un recurs serà examinar el contingut concret d'aquell document i a, finalment encabir-ho a la figura jurídica que li toqui. I això també és important perquè d'aquí pot caure o pot prosperar un recurs o pot acabar fins i tot en altres connotacions una mica més dures. És a dir, per exemple, hi ha algun... I això, penseu, en recordeu-vos també tot això del patrocini, com va saltar amb el cas del Marbella i en el cas també del NOS, no? De l'Institut NOS, en el qual bueno, ja es van fer mil i unes trapilleries, no? Des del punt de vista administratiu, que al final van acabar, no? Pues amb indicis penals i al final amb condemnes concretes per a algunes persones. Considerat també que el contracte de patrocini no deixa de ser un contracte privat, és a dir, és un contracte privat des del punt de vista de la llei de contracte, l'article 26, i per tant, no, tot i que la seva preparació i adjudicació es fa d'acord amb els procediments de contractació ordinaris, per al tema de la teoria de separació d'actes, ja sabem que el que fa els seus efectes i execució i resolució, etc., anirà vinculat al dret privat. Això també comporta que a l'hora de preparar el contracte tenim un ordre de fons del dret concretes que són diferents, lògicament, a les fonts que s'aplicaran una vegada ja adjudicat el contracte. I això és important també destacar-ho perquè en funció també del que vindrà, és a dir, contra què s'actua o contra què s'ataca, l'ordre jurisdiccional serà competent el contenciós o bé serà competent l'ordre civil ordinari. Cal dir que aquests contractes de patrocini no estan sotmesos a regulació harmonitzada ni tampoc són objecte del recurs especial en matèria de contractació. Per tant, la seva impugnació quedaria només circunscrita al recurs potestatiu reposició i, si escau, recurs especial en matèria recurs contenciós administratiu pel que fa a les fases de preparació i adjudicació. Després, si de cas he vist que algú aixecava la mà, doncs després feu les preguntes que considereu. D'acord? Bé, el contracte de patrocini, quins són els aspectes més característics? Ja hem dit que, d'acord amb l'article 22 de la llei 34, 1988,
I el contracte de patrocini publicitari és aquell pel qual el patrocinat, a canvi d'una ajuda econòmica per a la realització de la seva activitat esportiva, benèfica, cultural o científica o d'altra mena, es compromet a col·laborar en la publicitat del patrocinador. Ja veieu que la paraula col·laborar apareix sovint en aquestes fórmules quan realment és un contracte. El contracte de patrocini publicitari regirà per les normes del contracte de difusió publicitària en tot allò que li siguin aplicables. És a dir, de forma supletòria, la mateixa norma diu que se li aplicaran les formes de difusió publicitària en tot allò que no regulem expressament el contracte de patrocini. Però aquesta definició, que és literal de la llei, s'ha de també, i aquesta és una mica l'evolució que ha fet aquest concepte, amb el que preveu el Codi Consolidat de la Càmera de Comerç Internacional sobre Pràctiques Publicitàries i de Comunicació i de Màrqueting, que aquest considera com a contracte patrocini publicitari l'acord comercial pel qual un patrocinador s'obliga contractualment a proporcionar una ajuda financera o d'altra mena en benefici mutu. De tal manera que el patrocinador i el patrocinat, amb la finalitat d'establir una associació entre la imatge, les marques o els productes del patrocinador i els béns del patrocinat, a canvi del dret a promocionar aquesta associació i o atribució de determinats avantatges directes o indirectes prèviament convingudes. I això és per mi el més important també a l'hora de determinar en quina figura estem. És a dir, l'associació de les imatges, aquest valor que sembla intangible, és el que realment també es determina. És a dir, l'aportació que fa l'administració amb un esdeveniment com a patrocinador, amb quina finalitat la fa? Simplement la fa perquè es pugui realitzar l'acte, perquè si és així, estem comprant l'acte, si anem a comprar l'esdeveniment, llavors es tractaria un contracte de serveis d'espectacles o d'esparciment cultural, deportiu o altres. Però si el que estem fent és fer una aportació perquè realment el que volem és que el nostre nom com a administració, com a logo, surti repetit diverses vegades a tot arreu on vagi aquest esdeveniment, i això vol dir que si l'esdeveniment es realitza a la nostra ciutat, el recorregut també pot ser més aviat curt. No és el mateix patrocinar un esdeveniment o un esportista, per dir-ho d'una manera fàcil, que va competint arreu d'Europa, que patrocinar a un esportista que només competeix en el nostre àmbit municipal. Això també hem de ser conscients que en funció d'això també el retorn publicitari que després parlarem també serà més curt. Per tant, podem indicar que el patrocini té dos trets essencials. La primera és la causa, que és la voluntat aquesta de crear aquesta associació d'idees o valors entre l'esdeveniment aquest patrocinat i el producte publicitat, la seva imatge o la marca del patrocinador, és a dir, el nostre logo. El fabricant o titular del producte que es vol publicar som nosaltres, en aquest cas, quan actuem com a patrocinadors, a la que l'afegim de forma que tothom pugui identificar fàcilment aquesta associació en la seva estrategia notòria i, per tant, publicitat a l'exterior. Si tothom reconeix aquell esdeveniment que realitza el patrocinat com un esdeveniment també que està, en certa manera, suportat per un patrocinador en el qual comparteixen valors i idees i tothom pot associar. Si recordem, per exemple, o veiem la fórmula més exagerada, no? Un pilot de motociclisme, per exemple, la seva granota està plena, no?, de logotips d'empreses que estan pagant per simplement ocupar un espai en la seva granota i poder fer difusió de la seva imatge. I, per tant, tothom associa els valors, no?, d'aquell esport, d'aquella activitat esportista que està fent aquell pilot concret amb les marques concretes, no? I, de fet, després hi ha campanyes publicitàries paral·leles, a banda del que pugui sortir en les curses, en el qual el patrocinat, en aquest del pilot de motos, doncs fa, potser, actuacions concretes o fa referències concretes o fa activitats front tercers en el qual fa esment dels seus patrocinadors. Aquesta és la idea, l'associació d'idees que volem que vagin vinculades entre l'esdeveniment, el producte, l'activitat i el nostre logo, no? I per això dèiem aquí que la vinculitat d'associació d'idees o valors han de ser paral·lels, lògicament, amb els nostres valors com a institució. Una altra característica principal és que en aquest contracte s'estableixen autèntiques obligacions entre el patrocinador i el patrocinat, és a dir, no queden aleatòries. No és simplement la mera menció d'incloure el logo institucional com a activitat subvencionada, sinó que realment hi ha autèntiques contraprestacions que farà el patrocinat a favor del patrocinador. I aquestes han d'estar totalment concretades i especificades en aquell plec, en aquell contracte. Si no, estarem davant d'una certa inseguretat a banda de la nostra aportació, però també estarem dubtant de què realment és això. I després hi ha un element clar també al final. Si l'aportació que realitza l'administració, com la fa? És una aportació simplement contra una factura, contra una justificació? Contra què la fem? O és una aportació simplement
que va a una destinació sense cap tipus de justificació. Si estem en l'àmbit del patrocini, el més normal, lògicament, és que a canvi de totes aquestes activitats que està fent el patrocinat de publicitat nostra, és que lògicament presenti una factura. Això és lo habitual. També hem de veure també en què consisteixen aquestes activitats del patrocinador i com es concreten aquestes activitats publicitàries al nostre favor. I això serà el Departament de Comunicació nostre intern que acabi de definir quina campanya publicitària està definint el patrocinat. Pues a partir d'aquestes característiques del contracte de patrocini i d'aquests límits relatius que us deia, sobretot el tema de la publicitat institucional, és quan podem començar a discernir què o què podem patrocinar o rebre patrocinis i com podem articular i formalitzar aquest contracte de patrocini. S'ha de tenir present també que aquesta associació de valors institucionals han de ser sempre, com sempre us dic, paral·lels i, si més no, coinciden amb els valors que transmet el patrocinat o el patrocinador. En l'exemple que posàvem en aquest document, us posava un exemple una mica simple, no? Imaginem que tenim un tenista important a la ciutat amb el qual volem patrocinar perquè ha pujat de categoria, etc etc. I resulta que tothom associa, no?, el nostre logo a l'esforç i a la voluntat que li posa aquest tenista. Pel que resulta, al cap d'un temps, resulta que aquest, per l'evolució normal de les competicions o pel que sigui, comença a perdre competicions. Lògicament, el seu valor també com a patrocinador també s'ha d'haver repercutit. Però és que hi ha una cosa més enllà, i és que l'associació d'idees aquesta que dèiem al principi, si tothom associa la idea d'esport sacrificat o esportista sacrificat que amb l'esforç i tal, i dona aquest valor d'esforç, si després resulta que és condemnat, imaginem-nos, per un tema de frau o un tema de doping, doncs evidentment el seu valor, o associació de valor d'idees, és totalment negatiu als interessos municipals, la qual cosa fins i tot podria comportar, lògicament, per la resolució d'aquell contracte de patrocini. Aquesta importància relativa que estem donant al contracte patrocini, com a un contracte també vinculat a associació d'imatges, dic ara relativa perquè això és el que ha portat inicialment a la doctrina a considerar també que aquesta associació d'imatges o valors es fa amb tuitor persona, és a dir, només es fa amb una persona concreta que decidim discrecionalment fer. I això és una mica el que ens passa una mica amb artistes culturals, el que sigui. És a dir, nosaltres, quan contractem un esdeveniment cultural, artístic o de vinculats a dret d'exclusiva, el problema rau precisament en justificar per què es vol en aquell proveïdor concret. O sigui, quina és la raó tècnica, dret d'exclusiva o artístics que impedeixen que puguem fer una lliure concurrència. I aquí és on a vegades podem una mica patir. Per què? Perquè, en principi, podem trobar que hi ha X esdeveniments o X patrocinats que poden susceptiblement fer la mateixa funció o la mateixa notorietat que busquem. I això ens comportarà que hem de fer, com més endavant indicarem, una mena d'anàlisi també previ de què volem fer. Tot seguit, perquè és important també de vincular-ho amb aquesta idea de cap a on volem anar, és el preu del contracte de patrocini. Com es determina el preu d'un contracte de patrocini? No? Aquí jo també us vaig dir una màxima, i és que en principi, a veure, les coses tenen el cost, no?, que el mercat estigui disposat a pagar. És a dir, nosaltres podem fer una especulació sobre el cost d'un esdeveniment, no?, de que aquest esdeveniment a nivell publicitari, sigui municipal o sigui d'un tercer, comporta una repercussió publicitària molt elevada, però al final serà el mercat realment qui acaba de situar, no?, el cost de les coses i, per tant, l'apreciació o el valor d'aquella cosa concreta. En l'àmbit del patrocini, el que s'acostuma a parlar, i així ho va establir també la Junta de Contractació de Canàries i la Junta, sobretot, d'Aragó, els informes 1-2009 i 17-2010, és que les activitats que l'administració pot patrocinar és perquè espera rebre el que es diu un retorn publicitari. Aquest retorn publicitari que en l'àmbit de les empreses de patrocini dedicades més, no?, a l'àmbit empresarial pur i duro de patrocini, és el que parlen ells com a ROI, no?, el retorn de la inversió. Per cada euro invertit, què és l'euro, quants euros retorna? I això vol dir que en funció dels ingressos aconseguits menys el cost de les vendes, podem saber, no?, quins són els ingressos que queden. Clar, això és molt fàcil de calcular una vegada
s'ha fet una campanya publicitària, s'ha venut un producte i es té en compte doncs, quant ens ha costat la campanya publicitària i quants ingressos hem rebut per la venda d'aquests productes. Però el que és una administració pública, aquest retorn indirecte de la publicitat és molt difícil de valorar. Per què? Perquè és evident que el que seria la publicitat institucional no genera uns ingressos de forma instantània. És a dir, per molt que nosaltres com a administració patrocinem un esdeveniment de la mena que sigui, no generarà de forma automàtica uns ingressos en el nostre pressupost. Això vindrà de forma indirecta. En quin sentit? Vindrà de forma indirecta en el sentit de que el que nosaltres fem com a patrocinar un esdeveniment és intentar donar una notorietat de la nostra administració, no? Vinculada a uns valors concrets d'un esdeveniment, d'un patrocinat, etc., que alhora el que generen és una dinamització econòmica d'un sector o atracció d'algunes inversors, etc. Si nosaltres, per exemple, i això s'ha vist, per exemple, a la ciutat de Barcelona, no? La ciutat de Barcelona va fer unes campanyes bastant marcades sobre el seu posicionament internacional a nivell esportiu, a nivell també cultural, i això ha generat a la llarga doncs, el posicionament de la ciutat a nivell mundial. Que això que també comporta a vegades pros i contres. És a dir, ara ja sabeu que el discurs també o la discussió està en el turisme sostenible. No? És a dir, quin turisme volem que vingui a la ciutat? Si hem fet campanyes de publicitat, no? de Barcelona cap a una determinada aposta d'esdeveniments, etc., això comporta que la gent que ve igual ve a córrer la marató també ve, potser, amb la seva família, a fer unes despeses concretes, a veure l'àmbit cultural, etc. Si fem, per altra banda, potser patrocinis d'esdeveniments més lúdics, doncs comportarà també que potser atraiem persones, no?, d'aquest àmbit. No? Si, per al contrari, com ara passa, per exemple, amb el tema de la bicicleta, no? Tothom està i, de fet, es veu que la indústria vinculada a l'esport del ciclisme és una de les més potents. No? Per què? Perquè també hi ha una cultura esportiva a favor d'aquest esport, que és una cultura que s'ha generat, sobretot bàsicament, perquè han hagut esdeveniments, la gent s'ha anat apuntant i perquè també han tingut, segurament, doncs, esportistes molt reconeguts a nivell nacional, internacional, etc., que han ajudat a que aquest poso, aquesta cultura esportiva, vagi creant i, per tant, que la gent vagi agafant aquest hàbit. En definitiva, o sigui, els esdeveniments ajuden, en certa manera, i això jo crec que tothom ho acaba d'entendre, a fer de referent o posicionar la ciutat d'alguna manera. De tal manera també, i això és important, que si no es fa tampoc cap activitat d'aquestes, a millor tampoc s'incentiva res. És a dir, les administracions públiques per si mateixes, les institucions públiques, la gent no va per si mateixes. Això és una crítica que caldria també fer, perquè a vegades ja sigui d'algun organisme com el Tribunal de Cuentas o algun jutjat, que, per exemple el d'Oviedo, que va anul·lar un vota de patrocini, s'acaba dient que les administracions públiques, això del patrocini és un camelo, és a dir, no serveix per res, no genera cap retorn, les administracions tothom les coneix, i, bueno, això s'ha d'agafar una mica amb pinces, perquè ja sabeu també que una institució sense la seva població no és res, fins i tot pot arribar a desaparèixer. Llavors, si l'administració no és una administració emprenedora, que ara diríem, no? Que va obrint una mica i va cridant, en certa manera, o incentivant a que, doncs, que sigui un pol d'atracció per inversors o per, fins i tot, la gent pugui anar a viure, doncs, al final acabarà o integrant-se en una altra institució o fins i tot desapareixent. No? I la prova la tenim, per exemple, a l'interior del nostre territori. No? Què està passant amb els pobles que estan, doncs, enmig d'Espanya o enmig, per exemple, de Catalunya, no? que no tenen cap altre al·licient o que no s'estan, en certa manera, s'estan despoblant perquè la gent veu que no hi ha un futur. Pues això té una mica de relació amb això, no? Si hem de ser administracions emprenedores per intentar captar, no? I intentar vincular-nos a un tren, no? que ens porti a les administracions i a les institucions que poden sobreviure, o estarem com un zombi i en el cas futur ja veurem què passa. Això també és una concepció sobre també el tema del contracte de patrocini per les administracions. Per què l'hem de fer i quan ho hem de fer? Bé, fet aquesta una mica reflexió, com s'adjudica un contracte de patrocini? I aquí trobareu que, en principi, hi ha dues formes. L'informe del Tribunal, de l'informe de la Junta Consultiva d'Aragó, que va ser molt contundent, que, en el sentit que, com són contractes d'intuïtiu personal, no calia
fer la concorrència pública i que això seria forçar-lo massa, a la vista de com ha anat la vida, no? I les notícies que hem tingut d'aquests contractes, sobretot com s'han anat posicionant també el Tribunal de Cuentas, etc., podem dir que això tampoc es pot dir d'una forma taxativa. És a dir, hi ha esdeveniments claríssims, no? De gran format o que són significatius i únics, que evidentment allà és impossible fer articular una lliure concurrència. Per altra manera, hi ha un altre patrocini menor, i això vol dir que podria ser un patrocini a nivell local, en el qual nosaltres ens podem trobar en el que hi ha igualtat de susceptibles persones de ser patrocinades. I, per tant, si totes es troben en una mateixa situació de retorn, no?, d'aquella activitat que volem fer, si nosaltres patrocinem a diferents entitats que ens garantiran, en certa manera, un retorn igual, no hi ha una altra forma que acabar de decidir amb un procediment de lliure concurrència com pot ser un procediment obert. I en això també hi ha ajuntaments que han iniciat aquesta via i fins i tot l'altre dia vaig veure el Ministeri de Defensa, res més lluny, articula un procediment obert perquè buscava patrocinadors per a un esdeveniment que es diu ciberseguretat, no sé què. Lògicament, suposo que el Ministeri de Defensa doncs, ha tingut moltes oportunitats, com ens passa també a nosaltres, no? Per exemple, una facultat que realitza un simposi sobre contractació i resulta que quan arribes allà el primer que trobes és que l'editorial concreta doncs, és la que ha muntat una mica l'esdeveniment i per qual això, per què aquella editorial i no una altra, no? Doncs aquest és el debat una mica. Si nosaltres podem articular patrocinadors, no?, en entitats o activitats o ens que estan en la mateixa situació perquè ens interessen per valors, etc etc, i perquè el retorn publicitari és o menys similar, el que haurem d'articular no hi ha altra forma que és una lliure concurrència. En quant al procediment menor també per articular o fer un contracte menor de patrocini, doncs la Junta Consultiva de l'Estat va dir que era possible. Això ja sabeu que malgrat les limitacions que té el contracte menor de patrocini, no pot tenir una duració de més de 12 mesos, no pot ser objecte de pròrroga, etc. I el seu valor, bàsicament, de 15.000 euros serà el que ens marcarà el límit. Però, clar, 15.000 euros compten no tant d'aportació econòmica de l'administració, sinó com entenem com a valor d'aquell patrocini, d'aquell, entenem, retorn institucional. És a dir, quan valorem aquell aspecte publicitari concret. Dit d'una altra manera, l'Ajuntament, si per exemple patrocinava en aquest corredor de motos, els anuncis que hauria de fer l'administració cada vegada que ha sortit aquell corredor de motos i ha fet activitats, quin cost tindria per l'administració? I aquest és el llindar, no? I aquest és el valor que per nosaltres ens serveix una mica per determinar quin és el valor estimat d'aquest contracte. Perquè si només ho féssim per la part que fa l'aportació de l'administració seria una enganyifa. Seria tant com el contracte de concessió només valorar la concessió com a valor estimat de contracte pel cànon que rebrem, quan ja sabeu que no és així, sinó que és l'expectativa dels ingressos generals que pot obtenir aquella concessió. Doncs en el contracte de patrocini passa el mateix. Quina és l'expectativa que pot generar aquest retorn econòmic i, per tant, quin és el valor econòmic que pot tenir aquest patrocini? Pel que fa al que es deia abans, quan és una relació institució-persona, doncs, bueno, en principi la Junta Consultiva es va manifestar a favor del procediment negociat sense publicitat per una raó tècnica i a vegades dret d'exclusiva. De fet, moltes vegades aquests esdeveniments o aquestes actuacions que volem patrocinar van vinculades a un dret d'exclusiva o una situació tècnica que la fan única. I això també és important també ho teniu clar. És a dir, si volem organitzar o volem atreure a la nostra ciutat un campionat mundial de natació i l'única manera que tenim d'actuar allà és el patrocini, doncs només podem parlar o contractar amb la Federació Internacional que organitza aquell campionat del món, perquè és l'única que legalment té l'atribució per considerar aquell esdeveniment com un campionat mundial de natació. Que jo podria, com a ajuntament, fer un campionat mundial de natació sense la federació i, per tant, fora de l'àmbit de la federació? Evidentment, clar que podríem. Ara, el que estaria en discussió, i aquí el Tribunal de l'Esport acabaria decidint, és si la categoria de campionat del món de natació la podem articular nosaltres mateixos al marge del que digui la federació o, pel contrari,
ens hem d'adherir o ens hem de sotmetre a les regles de la Federació Internacional de l'Esport Concret, que segurament, ja us ho avanço, que és així. És a dir, els americans, per exemple, fan molts campionats del món de les seves disciplines, però moltes no estan sota el paraigües d'algunes federacions internacionals. Llavors, clar, què passa? Que no poden competir arreu del món i només es considera campionat del món quan està reconeguda per la Federació Internacional que pertoca. Això obliga també que moltes d'aquestes federacions internacionals t'obliguen a pactar amb elles, és a dir, només pots acudir amb elles. I a vegades aquestes tenen els seus mitjans propis, és a dir, han creat potser persones jurídiques amb caràcter empresarial que organitzen aquests campionats, no? I que gestionen tots aquests contractes de patrocini i l'esdeveniment en general. I, per tant, lògicament, has de, en certa manera, morir amb elles. I aquest procediment negociat que haurem de regular amb ells, doncs comportarà, evidentment, la possible negociació o no. Ja sabeu que l'article 170 de la Llei de Contractes del Sector Públic preveu que, en principi, la negociació és obligatòria, com a sempre que sigui possible. La pregunta que us faig és quina negociació hi ha o és possible quan la voluntat política és portar a terme un campionat d'aquest tipus, no? I el que fixa el preu acostuma a ser la federació corresponent. Que diu un campionat mundial de natació, diu un esdeveniment concret, d'esport o d'altra manera. Què passa quan és a l'inrevés? Quan l'Ajuntament és l'entitat patrocinada o actuen com a publicista de tercers, no? Si l'Ajuntament podria adoptar en la seva web, per exemple, municipal, una mena d'espai o banners, no?, que van sortint diferents comerços o productes o marques, doncs que en aquest cas estaríem en l'activitat pròpia de publicista. Llavors, nosaltres com a activitat, i això seria molt interessant amb el que ha parlat el Joan abans, de quina activitat és aquesta? És activitat empresarial? Ens esdevenim com a publicistes o simplement deixem els nostres espais susceptibles de rebre o suportar publicitat i, per tant, rebre també uns ingressos a canvi d'això? I aquí, és veritat que hi ha un informe de l'antic ja, però també podríem dir que una mica a l'ordre d'això és l'informe 8/2019 sobre uns patrocinis de la Junta de Consultiva de Contratació d'Andalusia, són uns patrocinis que afectaven entitats locals, i en aquest sí que va ser ja més una mica més embolicat, és a dir, va dir que el normal seria en contracte de patrocini, no obstant, doncs podien ser també convenis de col·laboració. Clar, a veure, si hem arribat ja aquest any, no?, aquestes alçades de que hem dit que els convenis de col·laboració no poden tenir com a objecte, sobretot figures típiques dels contractes de serveis de la Llei de Contractes, i a part no poden tenir caràcter onerós, perquè això seria una característica pròpia dels contractes, no podem dir que els convenis de col·laboració es poden incorporar o bé com a contractes o bé convenis puros i duros de la Llei 40/2015. Per tant, tornem un altre cop a tenir una mica de lío. Però sí que és veritat que us haig de dir que, en principi, nosaltres, igual que actuem com a patrocinadors, hauríem d'argumentar també com a mínim un principi de lliure concurrència per admetre, en principi, qualsevol entitat o persona que susceptiblement estigui vinculada també als mateixos principis que defensem nosaltres. És a dir, si, per exemple, imagino una empresa d'algun determinat tipus de servei vol patrocinar una cursa escolar de les que organitzem habitualment o una cursa esportiva de la Festa Major, hauríem de veure realment si és possible que sigui l'única, cosa una mica difícil, o el més normal és, per evitar problemes, obrir-ho a tothom. I, per tant, establir la llei de concurrència. I aquí és important establir el que dèiem també en els documents, una mica que és el catàleg de serveis. I això, amb els companys de comunicació, moltes vegades ho hem pensat, no? O sigui, en principi, qualsevol activitat de l'administració és susceptible d'incorporar publicitat d'un tercer o patrocinadors d'un patrocinadors, o només hem de patrocinar determinats esdeveniments. Posem el cas crític, no? El Departament de Serveis Socials poden suportar publicitat o només aquelles activitats lúdiques i festives com pot ser, per exemple, el programa de la Festa Major, en el qual moltes vegades ho haureu trobat que una empresa s'ofereix gratuïtament a fer la difusió i impressió
del programa de festes a canvi, lògicament, que ella es busca la seva vida amb els possibles, no?, entitats o mercantils o comerços locals que volen participar en l'elaboració de l'impressió. El que fa aquella empresa, lògicament, és anar a cobrar a tots aquells comerços locals que volen incorporar el seu logo en el programa de la Festa Major i ella, lògicament, lucrar-se en aquesta manera. No? Nosaltres, algú dirà, home, però nosaltres com a Ajuntament ens surt de forma gratuïta, sí, però bueno, algú està fent negoci a costa, no?, de la imatge de l'Ajuntament, que això també s'havia de regular d'alguna manera. Això són ja també els contractes de gestió de patrocinis. A vegades hem tingut també, jo he trobat que a alguna persona se li ha acut la brillant idea de que, escolta, tenim una persona que és un crac i que ens pot ajudar a aconseguir patrocinis per la Festa Major, per les activitats esportives, etc. L'únic que demana és un 1,5% de tot allò que obtingui com a patrocinadors. Bé, això, aquest comissionista, això seria un contracte de serveis puros i duro, estaria sotmès a la llei de contractes, no tindria caràcter, entenc jo, de dret privat, sinó de dret administratiu, sotmès també a la regulació harmonitzada, si l'import és el que podria resultar, i per tant també sotmès al recurs especial de contractació. Però és que a més hi ha una cosa important, és a dir, el preu d'aquest comissionista no serà el 1,5 a priori, sinó s'haurà d'establir una mena d'expectativa que pot generar això i a partir d'allà treure-ho a lliure de concurrència. Amb un procediment obert, com acostuma a ser. Hi ha un problema també important en aquest tema, i ara que parlo d'això, és que a vegades no se sap també quin retorn publicitari pot generar això. I això, tot i que podem tenir una expectativa, com us deia abans, és molt difícil de poder controlar. Quan podem tenir la seguretat de quin és el cost, o millor dit, quina seguretat més aproximada podem tenir sobre el cost de publicitat d'un esdeveniment? Bé, en principi, sí, quan es defineixen les característiques del patrocini, és a dir, com obligacions que ha de fer el patrocinat, per exemple, imaginem, doncs ha de fer banners retratius cada mes en les xarxes socials, ha de fer també 4 cunyes publicitàries a la ràdio, ha de fer tal, tal, tal. Ha de fer, tot el que ha de fer es pot quantificar econòmicament. És com, per exemple, nosaltres quan demanem fer un anunci a La Vanguardia. No? Per fer un anunci a La Vanguardia, un dia és tal i de tal extensió té un preu. Doncs això el mateix. S'hauria d'intentar quantificar quant costa això. De tal manera que, com a mínim, tenim aquesta quantificació com a punt d'inici. Com us deia també, per fer la cartera nostra de productes, que això és una mica el que deien a dir també, no?, el Tribunal de Cuentas al final, és que les administracions no acostumen a planificar, això ja ho sabem, no acostumen a planificar la contractació pràcticament ordinària, és a dir, el que és necessari pel funcionament diari de les nostres administracions, doncs amb poca o menys voluntat o temps ja per planificar la publicitat institucional, que ja sabem que a vegades pot anar d'un costat cap a l'altre, per exemple, amb el tema del Covid, imagineu-vos tots els companys de comunicació, totes les campanyes que van tenir que fer, unes de prevenció i altres també una mica de, si permeto l'expressió, d'animar el personal, no?, amb el tema de la recuperació econòmica, etc. Doncs el que estarien els tribunals i bàsicament els òrgans que fiscalitzen és que primer és que hem de planificar aquestes campanyes institucionals, o sigui, cap a on vol anar l'administració amb aquestes campanyes. No? I aquí també hauríem de definir nosaltres quines accions o projectes institucionals són susceptibles de rebre patrocini. Quin valor econòmic publicitari tenen els nostres espais, també. Algú ha de valorar, no?, aquesta cartera de productes que tenim. Per exemple, la web del museu que tenim a la ciutat, la web del departament de la secció d'esports, també quin és el cartell que podem posar dintre del poliesportiu municipal, etcètera, etcètera. No? També quins valors podran associar a la nostra imatge al logo institucional i què preveiem o quines són aquells valors que nosaltres prometem i quin procediment d'adjudicació caldrà aplicar. És a dir, aplicarem a tot el procediment obert, quan aplicarem el procediment negociat sense publicitat, una raó de drets exclusiva, etcètera, etcètera. No? També us haig de dir una cosa, i és que en principi el Tribunal de Cuentas no es va posar una mica, per dir-ho de manera habitualment, en contra del patrocini. Simplement va veure que en la fiscalització que va realitzar el 2011 a poblacions de més de 500.000 d'habitants, en els quals hi havia l'Ajuntament de Barcelona, va veure que hi havia aquest caos, no?, aquesta
una mica forma d'intentar a vegades camuflar el contracte de patrocini quan realment era una subvenció i a l'inversa. Però no es va posar una mica en aquest sentit, com altres vegades s'acostuma a fer, en contra de la possibilitat de patrocinar. Com a conclusió de tot això, que us podria dir? Pues que el contracte de patrocini ara, ja sigui com a patrocinador o com a patrocinat, es diferencia d'altres figures bàsicament per la seva causa i el caràcter eminentment onerós, que en l'àmbit institucional s'han d'ajustar els principis i límits que preveu la normativa de publicitat institucional, que resten submesos, evidentment, a la normativa de contracte al sector públic només pel que fa a la seva preparació i adjudicació, i que actualment, malgrat compartir algunes similituds amb altres figures, és molt més fàcil la seva correcta aplicació. I ara també la derivada. És molt més fàcil la seva fiscalització i, per tant, la seva possible impugnació. I, en principi, aquesta, perdoneu una mica si he anat massa ràpid, aquesta era la meva voluntat. Tot el que teníeu, el que he esmentat així una mica en resum, ho teniu al document. I si voleu fer preguntes, doncs encantat. Va, moltes gràcies, Miquel. Llàstima del micro, que en tant se't anava. Sí? Hòstia, em sembla. Sí, però bueno, més o menys sembla que la gent ha seguit. Hi ha unes preguntes a l'apartat de preguntes i respostes, i si n'hi ha més, ara també és el moment de fer-les. N'hi ha una que és una referència, que passa que diu, bon dia, en el peu de pàgina número 10 de la pàgina 6... Sí? De la ponència sembla fer referència a una sentència, però no s'identifica quina és. Podria identificar, no sé, això sí. La pàgina 6, quan parlem de conveni de col·laboració, és? És que no, jo ho he buscat i no ho he aclarit, eh? Tampoc. Si no, ho mires i després ho facilitem. Perquè diu, a peu de pàgina, número 10 de la pàgina 6. Número 10 de la pàgina 6, sí. Ah, deu ser el... El 10, sí. El punt 10 de la pàgina 6. Ah, de ser el punt 10? Punt 10 de la pàgina 6. Sí, hi ha el punt 10 de la pàgina 6. El que passa que jo no he vist que fer referència a una sentència. O sigui, si tu vols mirar i després ho completes. Vale, sí. En principi, i ho enviem... La pàgina 6 és que el Javier Pascual García, que és un excel·lent ex-lletrat del Tribunal de Cuentas, dic excel·lent perquè ja sabeu que el Tribunal de Cuentas acostuma a ser bastant, entre nosaltres, durs amb el tema de subvencions, patrocinis i tal. Són una interpretació molt rigorosa i molt estricta. Però jo crec que Javier Pascual García va posar una mica de seny, no?, aquest maremàgnum. I, de fet, la llei de subvencions és una mica filla seva i el reglament de subvencions també va contribuir força a pacificar una mica tot aquest garbuix que he parlat abans de convenis de col·laboració, convenis de patrocini, subvencions, tot això. Ell va fer un excel·lent treball. Fruit d'això és la revista... Va fer un article, ha fet diversos manuals i jo crec que bueno, és de lectura una mica obligatòria per veure en quin punt es trobaven i ara tenir clar les figures que n'hi ha. Molt bé. Aquí hi ha una altra, la Gemma, que diu, tinc un dubte. Un contracte de patrocini s'hauria de comunicar abans tipus informació pública? Poso, per exemple, un festival que es fa a la ciutat de Patronat de Turisme, fa un contracte de patrocini amb el festival, però, clar, algú altre que pot dir que sap que si sap que li faran un contracte de patrocini potser també estaria interessat en fer un festival. O sigui, fer com una informació pública per veure correcte, qui vol contractes... De... També es podria obrir, no?, el contracte de patrocini, clar, en vez de fer el procediment negociat. Clar, de fet, aquí estaria el tema, no? Però aquí parlo una mica, tornem una mica a l'inici. Qui té la iniciativa de fer aquest esdeveniment musical? És l'Ajuntament? És el seu esdeveniment musical? I, per tant, ell l'organitza i obre la porta que puguin venir diferents patrocinadors. Si és així, evidentment, ha de fer doncs, un procediment obert, marcant, escolta, l'Ajuntament tal, està fent aquest procediment o l'execució d'aquest esdeveniment cultural, esportiu, el que sigui, i obre la porta a que es puguin presentar diferents patrocinadors. Això és el que us deia una mica que havia fet el Ministeri de Defensa, no? Que, curiosament, ostres, va obrir el ventall a que diferents empreses, suposo del seu àmbit, lògicament, indústria armamentística, doncs poguessin patrocinar un esdeveniment, no? Però ho va publicar i ho va fer l'OT, etcètera, etcètera. Sí, sí. Bueno, la primera pregunta ja t'he dit que ja està aclarit amb el comentari que has fet de Pascual García. I en relació a la pregunta aquesta que estaves contestant, diu, no seria privat en aquest cas? Sí, sí. Sí, però és que el tema de la naturalesa pública o privada ja sabeu que és indiferent. O sigui, nosaltres hem d'adjudicar els contractes, sigui de la naturalesa que sigui, seguint sempre els principis de la llei de contracte al sector públic. L'únic que els seus efectes
i extinció, doncs, evidentment, estan sotmesos al dret privat. Però el que és els principis bàsics principis de la contractació els hem d'aplicar sempre. Llevat que, com us deia abans, sigui una cosa tan tècnica o tan de dret exclusiva que només puguis anar amb aquella entitat, no? Si vols fer el campionat del món de natació, clar, evidentment, només pots anar a la Federació Internacional de Natació, no hi ha una altra. El problema és que per què fem un campionat de natació i no fem, per exemple, una cursa de bicicletes? Aquest és el problema. O sigui, ens passa una mica com quan contractem artistes, no? Per què vols que vingui el Serrat i no vols que vingui, per exemple, Estopa? Per posar un contrapunt una mica exagerat, no? I aquí el tècnic és el que s'ha d'esmerçar en justificar per què vol un concret esdeveniment. Vale. L'Elisabet diu, entenc que si un ajuntament vol portar a la seva ciutat un esdeveniment esportiu que només organitza una empresa i posa ell les condicions, es pot fer amb un contracte privat de patrocini? Jo no sé si està pensant, també volia plantejar-te el tema de la Volta Ciclista a Catalunya, allò per fer final d'etapa o principi d'etapa i... Correcte, sí. En no aquest sí. cas, el més normal, jo entenc, en aquest cas, seria fer un contracte de patrocini. Per què? Perquè si feu una subvenció, aquí tindrem un problema, bàsicament, en què t'han de justificar tots els ingressos que rep la Federació Catalana per fer la volta i totes les despeses que té. I, com hem dit abans, si genera un benefici, haurà de retornar-vos part de la subvenció. No només a vosaltres, sinó perquè hi ha moltes entitats, administracions públiques, i aquí tenim una mica de lío internament nosaltres. És que moltes, algunes participen com a patrocinadores, altres participaran com a subvencionat, com a subvencionadores, etcètera, etcètera. En el cas aquest de la Volta Ciclista, clar, el tema és que no és la federació, sinó que ja és una empresa privada. Bueno, segurament que actua... No? Que té una relació amb la federació i organitza aquest tema. Sí. I després que et posen molts problemes, i potser això és un dels problemes de fer contactes de patrocini, diu, no, fem un conveni de subvenció, perquè el contacte de patrocini, doncs clar, és un contracte i per tant porta IVA. Clar. Per tant, incrementa un 21% l'aportació municipal i teòricament aquest 21% doncs, l'ha d'ingressar entitat, societat instrumental, no? Sí, sí, però el problema no és un problema econòmic. O sigui, al final els contractes doncs, haurem de pagar IVA o no, o sigui, d'acord amb la llei de l'IVA, però el que és evident que si ho feu com a subvenció, o sigui, la feina la tindreu sobretot a l'hora de la justificació d'aquella subvenció. Per mi, el rellevant és això que us deia, que no poden patronitzar cap benefici. És a dir, no és una ajuda a un sector com pot ser l'automobilístic o alguna cosa d'aquestes, que sí que la normativa ad hoc preveu que patrimonialitzin aquest benefici. Aquí és una altra cosa. La llei de subvencions és molt dura en aquest sentit. I a més, posant-nos ja una mica ja dramàtics, algú pot arribar a indicar que hi ha una prevaricació per no exigir el retorn obligatori de la subvenció quan ha hagut un excés en els ingressos? Sí. No, és complicat. Ja sabeu qui serà, no? Serà bàsicament el grup de l'oposició que no està d'acord amb aquell esdeveniment, que segurament voldrà fer sang, no? I voldrà trobar una escletxa, no? Per on fer mal, no? I per això la seguretat jurídica en aquests esdeveniments jo crec que ha de ser màxima. I on del dubte aneu sempre la més garantista per vosaltres, com a administració. Doncs... Encara que sigui més car. No, jo estic d'acord amb tu, que en aquest cas hauria de ser el contracte de patrocini, però que aquí el mateix operador, en aquest cas de Volta Ciclista, perquè també l'he viscut, és que no vol contracte de patrocini, sinó que vol un conveni. Clar, perquè van fugint, sí, no? Una mica. Un conveni, i clar, a més, quan dius tu, quan vas a l'hora de fer el contracte o el conveni, dius, no és la Federació Catalana de Ciclisme, és l'empresa no sé què que treballa pel... Clar. No sé quin vincle hi ha amb la Federació de Ciclisme, però que és el que organitza això. I això també a vegades, no ho sé, també amb festivals de música i tal, amb el qual aquí també jo mai tinc clar si anem per la via de subvenció o per la via de patrocini, no sé quina és l'adequada. També amb aquests festivals, cada un al seu nivell per exemple, municipi, però se'm costa a vegades saber cap on hem d'anar, no? Clar, jo, per exemple, un cas semblant ens passa amb el tenis Godó aquí a Barcelona, no? El tenis Godó, el club de tenis, és el que va fer o fa aquest torneig, però això
Ell ha designat o, en certa manera, ha contractat a una empresa de publicista, no? Que no me'n recordo el nom, però és molt famós en el sector, en l'àmbit internacional, l'exclusiva amb els drets d'imatge, de publicitat i de patrocini. Clar, si l'Ajuntament, que és el que passa, vol patrocinar o perquè la subvenció ens obligaria una mica a veure realment quin és el retorn publicitari. Si l'Ajuntament només vol el seu logo allà, perquè queda en petit comitè, llavors, això és una subvenció. Ara, si el que vol l'Ajuntament, i aquest és el problema que a vegades passa en aquestes esdiviments, és que el seu logo sigui reproduït en tot allò que apareix relacionat amb aquest esdeveniment. Si, per exemple, la gent del tenis godó se'n va a un torneig a Austràlia i està fent propaganda i vol que allà també surti a Austràlia el logo de l'Ajuntament de Barcelona, i per tant està fent campanya publicitària, no? I per això, si mireu el tenis godó, per exemple, surt el nom de Barcelona, no? En algun lloc concret, i amb els logos. Tot això no és aleatori, no és el logo institucional que ens demana la Generalitat per posar en els plecs o en el cartell de l'obra pública, sinó que això està prement pactat i valorat. Això no és aleatori. I us dic, nosaltres, clar, quan tu veus el teu logo, si entreu per exemple, a la Marató també de Barcelona, ja veureu tots els patrocinadors. No estan aleatoris. Quan surt, tu cliques a la web, que surti un logo a dalt, a la dreta, a esquerra, amb mida més petita o més gran, no és aleatori. Això estan aquí barallant-se i t'ho puc dir, força durs en la negociació sobre com han de ser els logos i com s'han de difondre. Si estem en aquesta situació, és evident que no estem en l'àmbit de la subvenció, al meu entendre, perquè l'Ajuntament està buscant alguna cosa més. Està buscant una publicitat exterior que de la manera amb la subvenció no aconseguiria. Perquè amb la subvenció, simplement posar-lo un logo petitet en el primer document tríptic o en el cartell de l'entrada ja és acabat, que és el que et duria la subvenció. Ara, quan estàs fent activitat de campanya publicitària, t'estan fent la teva publicitat institucional a partir d'aquell esdeveniment i de forma grandiloquente i de forma clara i, bueno, jo crec que això estan fent una activitat de patrocini, perquè a més no és la seva pròpia. O sigui, el club de tenis godó o la marató o el que estan organitzant, ells no són publicistes, sinó el que estan són experts en organitzar aquell esdeveniment esportiu. El que passa que incorporaran tots els logos de tothom que està passant pasta i faran una mica, no?, aquesta actuació de repercussió. I això ens passa també en esdeveniments també tipus artístic o cultural, mateix. No sé si hi ha alguna pregunta més, si no em vaig plantejant dubtes. Sí. Amb el tema del retorn, amb el contracte de patrocini, jo havia entès, i amb ajuntaments que he estat es plantejava, en relació una mica a dir, a l'impacte que tu pots tenir, si jo vull tindre l'impacte en publicitat X, això costa a nivell de publicitat X diners. Per tant, el contracte de patrocini de que jo patrocino aquesta activitat, doncs implica aquest impacte de publicitat que si volgués pagar en publicitat seria aquest. I llavors, buscar l'import del contracte de patrocini va ser això. Sí, això, per exemple, és una forma. Sí, això ho vam fer a l'Ajuntament de Badalona respecte al joventut, doncs que porta un patrocini de l'Ajuntament. El que passa que no posaves d'acord amb l'expectativa del club en el que realment val la campanya publicitària, clar. No, però allà, per part dels de publicitat, doncs, bueno, es va calcular, dius, bueno, quan ens costa que surti doncs, el logo de l'Ajuntament tal en publicitat, doncs això és tant, doncs, bueno, doncs, amb els estudis d'impacte publicitari del club, doncs resulta que doncs, es quadrava aquest import, no? És que una manera de calcular-ho. Mm. Bueno, a veure, espero que hi ha un parell de preguntes més. Diu, quan és al revés, que és l'empresa que vol patrocinar una activitat de l'administració, per què apareix el seu logo, les comunicacions de l'activitat, aplica igual? Sí, clar. Quan nosaltres actuem com a entitat patrocinada, és a dir, que nosaltres tenim això que us deia, no? Imaginem que fem una cursa escolar o un festival, com pot ser un festival de dansa, i volem buscar els patrocinadors. Clar, si nosaltres després fem simplement difusió en el tríptic, en la xarxa local de televisió, en la internet i a tot arreu hem de posar, perquè és la condició que m'ha arribat amb la persona que fa l'aportació, el seu logo, és evident que no és un mecenatge i no és una activitat purament gratuïta, sinó que la persona que ha fet aquesta aportació econòmica és perquè vol una difusió del seu logo i una repercussió que tothom associï a aquell esdeveniment amb el seu logo. I, per tant, això és una activitat de patrocini pura i dura en la qual nosaltres, en aquest cas, som els patrocinats.
Aquí n'hi ha un altre, aquest és espectador anònim, no s'ha identificat. Diu, estem adherits a l'acord marc de serveis de viatgers de l'Ajuntament de Barcelona i, per tant, l'empresa proveïdora dels viatges és l'empresa adjudicatària d'aquest acord marc. Sí? No ho sé, no s'acaba aquí. No hi ha la pregunta. I? Bueno. I ens obliga, en certa manera, a posar el logo de l'empresa o algo? Suposo que deu anar per aquí. No ho especifica. No sé. Estem adherits a l'acord marc de serveis de viatges de l'Ajuntament de Barcelona i, per tant, l'empresa proveïdora dels viatges és l'empresa adjudicatària d'aquest acord marc. Bueno, sí. Pues, sembla que no hi ha cap més pregunta. Si algú vol fer l'última pregunta... Doncs no sé si vols afegir alguna cosa. No, jo simplement insistiria en això, que quan tingueu alguna situació d'aquestes, mireu sobretot la causa, és a dir, què s'està pactant realment? La visibilitat d'un logo, ja sigui el nostre o d'ell, en un moment puntual o de forma reiterativa en tots els triptis, en totes les campanyes que fem, etc etc sobre aquell esdeveniment en concret. I això és el que us portarà a decantar, no?, la situació cap a una, simplement una subvenció, un patrocini o un mecenatge, en el cas que us trobeu. A part de la subvenció, sigueu curosos, sobretot quan alegrement es diu que anem a subvencionar aquell esdeveniment, a com es farà la justificació, perquè a vegades el receptor també interpreta malament el missatge. És a dir, algunes vegades ens hem trobat que entitats o persones, sobretot de l'àmbit més privat, alienes totalment a l'administració, estan supercontentes de rebre una subvenció de l'administració. Però quan els hem indicat quins són els requisits, sobretot a l'hora d'indicar la justificació de tots els ingressos i tots els beneficis quan han sortit els problemes. És a dir, llavors no resultava atractiu, d'alguna manera, aquella entitat, la subvenció. I com han intentat llavors reconvertir, en certa manera, el patrocini, com diu l'Isidre, el problema hem tingut en que l'expectativa que tenia l'entitat i el valor real del patrocini, per la repercussió mediàtica que tenia, per les vegades que sortia l'anunci, etc., pues no era la que realment ells esperaven. I era molt menor o hem tingut algun problema en aquest sentit. I aquest és bàsicament una mica el missatge que us volia donar, no? Que sigueu curosos, perquè a més últimament l'Oviedo, per exemple, hi ha una resolució, una sentència que us he posat, que se carga directament el contracte de patrocini, però és que també tot el tema del cas Onós, tot el tema també de la ciutat de València, etc etc, també ha fet molt de mal, no? Llavors hi ha una mena d'ombra, no? Que com sempre, el mateix que ens passa amb els menors, doncs ara també això ja fa temps, amb el contracte de patrocini també s'ha de ser molt curós. Bueno, veig aquí l'última, però que tampoc crec que... En una concessió d'una empresa mixta com la de l'aigua, la factura del logo de l'empresa mixta, però no la de l'administració que té la titularitat del servei. L'administració sí que hauria d'afegir el seu logo a la factura. Sí, això és una decisió de servei estratègica, no estem parlant d'un contracte de publicitat, entenc. No. Una altra cosa. O passa que també, per diferenciar-lo també del contracte de serveis de la subvenció, recordeu també que, clar, la subvenció és adherir-te a una activitat d'un tercer, no és una activitat teva. Vull dir, perquè a vegades hem vist que, millor, en l'àmbit cultural, no?, s'ha articulat una subvenció i després des de l'administració mateixa, nosaltres mateixos, hem intentat regular aquella activitat com si fos un servei públic. I això ens ha passat molt en serveis socials, no? Se li ha fins i tot determinar, no?, com es filtren i es tracten els usuaris, no? Cuidar quan això, perquè no podem oferir a la ciutadania uns serveis, entre cometes, socials, culturals, etc., quan el que realment hi ha per darrere és una subvenció. O sigui, això no és un servei municipal, és una altra cosa. Bueno, pues, escolta, deixem aquí. Moltes gràcies. També moltes gràcies als assistents. I la propera sessió, sapigueu, doncs, que és el 25 de maig, que està programada, però que el títol, doncs, que es tractarà serà diferent del que estava programat. I, bueno, i que a la vostra disposició. També us deixaré el mail, perquè sempre us dic que, doncs, si ja voleu fer alguna proposta de temes o alguna cosa a tractar, doncs que m'enviéssiu, que com a coordinador ho tinc en compte, i si no és aquest any, doncs que ara l'any que ve, doncs puguin anar introduint nous temes.